Molt bona vesprada i benvinguts al Guillermo Lagüe, benvinguts a Telesafor en este nou partit, jornada 22 del grup quart de regional preferent, partit que enfrontarà al Club de Futbol Gandia front a l'Olleria. Un partit en els que el d'Adrián Fernández necessiten seguir sumant de 3 en 3 per a no perdre eixa primera posició, ja que l'Ontinyent el tenen de tan sols 2 puntets i bueno, pues està la coseta apretada en la part alta de la taula. Jesús Mortal, molt bona vesprada. Què tal, Marc? Bona vesprada. Bueno, tenim ganes de futbol i què creus que passarà avui en aquesta pluja que ens està caient? Bé, tot i que no és una de les millors vesprades per a vindre al futbol, perquè no apeteix, jo crec que veurem un bon partit. No? El Gandia ha de continuar en aquesta bona ratxa que ha reprès després d'alguna punxadeta que altra, i l'Olleria és un equip que, bueno, que començar la temporada bé, finalment pues, esta segona volta està sent un poquet més fluixa, però, bueno, però és un equip important. A més, compta amb un entrenador com és José Jaime, que coneix a la perfecció el Gandia, perquè moltes vegades el veiem per l'estadi veient el Gandia. I, bueno, jo crec que serà un partit disputat i entretingut, esperem. José Jaime, que per cert recorden que ha vestit també la samarreta blanquiolava en segona B, en tercera, ha estat en diferents temporades així en el Guillermo Lagüe, i ens contava que era la primera vegada que venia a l'Olagüe a sentar-se a la banqueta. No ho havia fet mai, ell sols havia vingut a jugar, i era la primera vegada, bueno, que tindria sentiments, no?, així anar trobats, retrobats. Però bueno, és un bon partit, jo crec, el que viurem avui, a pesar de la pluja. La part positiva que tenen vostès, que estaran calentets. Nosaltres, a lo millor, no tant. No tant, nosaltres no tant, perquè sí, no, la veritat és que molt calentets no estem. Però bueno, intentarem transmitir el millor perquè la gent de les seues cases puguem veure el partit, puguem disfrutar-lo, i esperem que siga un bon partit per a tots, no? Segur que sí, nosaltres farem, ens sacrificarem perquè tots vostès estiguen ben a gust a casa. Jo crec que ja estan a punter d'eixir els jugadors del 11 inicial, tant del Club de Futbol Gandia com de l'Olleria. Recorden que el partit és la jornada número 22 i, per tant, el partit que va jugar-se ara immediatament és de vital importància perquè tan sols queden, recordem, 9 jornades, comptant esta, per a final de temporada. 9 jornades. El que sembla que està passant es disputarà fins a l'última per a saber qui és primer i qui és segon. I, per tant, cada setmana va ser una final per a l'objectiu de guanyar la competició. Una altra cosa, exacte. Sí. Bé, és cert que queden poques jornades, el Gandia està molt ben situat per arribar a aquest tram final de la temporada en les màximes garanties possibles. Sí que és cert que una altra cosa distinta és després la promoció. No? Tots sabem que el Gandia, bueno, és el màxim candidat per arribar com a campió de grup o almenys en un de les llocs que el dona la posició de playoff, però bueno, una altra cosa són les promocions, que això és una altra història totalment diferent. No? La veritat és que sí, però l'objectiu... L'altre dia un dels il·lustres ens deia, ara direm l'11 inicial immediatament, però un dels il·lustres ens deia que el seu pronòstic és que perd la Lliga però que puja a tercera. Tu firmes això? Jo firmaria qualsevol, sí, evidentment. No? Sí. L'objectiu principal del Gandia és pujar de categoria. Per tant, si perdem la Lliga, ens assegurem el pujar, o com dia l'il·lustre que tu has comentat, pues ho firmarien tot segur, qualsevol persona, i de fet li preguntes a qualsevol Gandia i ho firmaria. La veritat és que sí. Ja tenim els 11 dels dos equips per part del Club de Futbol Gandia, nombroses baixes. No està Coronado, no està Mike, no està Yoce, no està Víctor Sánchez, no està Òscar Bertó, no està Mauro Melo, estos dos últims per acumulació de targetes grogues, no està Jordi Aparici, és que sí estan, els 11 que sí estan, és que tenen en les seues pantalles. En la porteria, Vicent Puig, per la banda dreta, Gorxa, per la banda esquerra, Saugar, al centre de la saga, Mayol i Brines. De pivot defensiu, avui jugarà Benji, i per davant d'ell, Nico Schaffer, fent la funció també de capità. Per la banda esquerra, Pedro Moral, per la dreta, Salva Martí, i en la davantera, una d'eixes que no sol utilitzar habitualment, però ja són diversos partits en els que l'ha posat Guerrero i Francesc Vidal. Molts jugadors també, en concret 4, que ha tingut que sol·licitar del juvenil, Pere Marco, Gavi, porter suplent, Pericàs i Jorgito. Són els jugadors que estan del juvenil en la primera plantilla, avui convocats per al Club de Futbol Gandia. Per part de l'Olleria també tenim l'11,
Dani en la porteria, Domi en la banda esquerra i Nico a la dreta, Marc i Bena són els centrals, Emi i Raúl al centre del camp, per davant d'ells línia de 3 en Gonza, Muñoz i Fuentes i de davanter referència Balba. Estos són els dos 11 que tindran a les seues pantalles. En la seua esquerra estarà el Club de Futbol Gandia de blanc i blau i a la seua dreta de roig i blanc l'Olleria, que serà el que trau, ha sigut el que a principi haurà guanyat el Cara o Creu, m'imagino. El sorteig, sí, evidentment. I serà pues, el que traga quan queden res segons per a comença el partit. Anem a veure com es planteja el partit sense un futbolista que ha jugat pràcticament 12 minuts, que és Bertó, en aquesta posició de mig centre, i que avui ocuparà Benji, com estem veient. Benji habitualment no estava jugant en aquesta posició, com ho ha fet últimament, ha sigut de lateral, i bueno, tindrà que... Però bueno, sabem que Benji la seva posició natural és aquesta, per tant, s'adaptarà ràpidament. Una altra novetat és la parella central, no? que Briner no estava seguint massa de la partida, un últim partit ho ha jugat inclús estar de lateral en algunes ocasions i bueno, i adaptar-se ràpidament. I una altra posició que m'agradarà veure és la de Pedro, no? Pedro. Pedro sempre que ha entrat, o pràcticament sempre que ha entrat, ho ha fet des de la banqueta, aportant moltíssim a l'equip, i anem a veure com ho resol des del principi del partit. I l'ausència de Mauro, que és importantíssima, sí, evidentment. Estos dos, com dèiem, en Òscar Bertó i Mauro Melo, que en el partit front al Racing del GMSI van veure la targeta groga els dos, i per acumulació, no?, per aquestes 5 targetes en diferents partits, pues, es perden l'encontre d'avui front a l'Olleria. El partit ha començat ja, portem ja el primer minut de joc. Per ara, possessió constant i tranquil·la, sense pressa, de l'Olleria, per la banda esquerra amb Emi. És el que condueix el baló ara junt a Salva Martí, que mira quin control ha fet ahí Guerrero, molt bona jugada amb Salva Martí. Salva Martí amb Pedro Moral, semblava que podia ser entre muscle i braç, eixe control de Pedro Moral. Està molt, molt encharcat el camp. Sí, estem veient-ho i bueno, sembla que el drenatge del camp no mira, és el millor. Salva Martí amb Guerrero. Intentava controlar el cap, perdona. Estem veient que l'estat del terreny de xoc afectarà segurament, perquè conforme vaig passant el partit, si no para la pluja, anirà a enxarcar-se encara més, el baló es frenarà en algunes ocasions, correrà molt en altres, per tant, això, futbolistes, és difícil d'adaptar-te, perquè en unes situacions se frena, en uns altres no, per tant, sobretot en la part defensiva han d'estar molt, molt atents. Segur que ho estaran. Primer córner per al Club de Futbol Gandia serà Nico Schaffer, el tradicional, l'habitual, que sol traure els córners. S'arrima per ací, correguents David Saugar, per veure si fan la jugada del pas en curt, però finalment de centre, directament per al cap de Brines, però que no funcionava eixe remat i despejava l'Olleria per a crear una contra. És, en este cas, Gonza per la banda dreta, intenta alçar el cap, centra el baló directament per a Muñoz, que controla dins de l'àrea, té per davant a David Saugar, este connecta amb Balba de nou amb Muñoz, que centra el baló, i és Pedro Moral que acaba despejant amb Gorcha, que ara m'imagino que es posicionarà, però sí. Dic, a veure si l'han posat avui de lateral esquerre, però no. No, està a la dreta. Està a la seva dreta. Sí. Veurem, primers minuts intensos. L'Olleria ha entrat molt, molt, molt conscienciat i molt, amb les idees molt clares, em sembla a mi. Sí, bé, l'Olleria té clar una cosa, i és que el camp no està per a rassejar massa el baló, i hem vist que bueno, el primer eixida de baló ha sigut llarga, en un canvi d'orientació d'un costat pràcticament de l'altre, en contra de l'àrea, per tant, jo crec que aquesta serà la dinàmica, no? Els balons, avui és possible que circulen molt menys per terra i més per la part dalt, perquè el terreny de xoc no ho permet, no? Bueno, intentava el pas en profunditat Emi per a Balba, però ha sigut en aquest cas... Sí, sí, en eixos, eh? Perquè el baló es pot frenar en qualsevol moment i te la juguen. I així, en canvi, tot el contrari. És el que deies. Jesús Moratal. Quin dia més bonic... Per estar en casa. Per a gaudir del futbol. L'Olleria, que com bé comentaves, Jesús, va començar la temporada molt bé, estant inclús en els jocs de dalt de la taula classificatòria. La segona volta no ha sigut tan positiva, podríem dir, per a l'Olleria, que ara és 9è amb 31 punts, després de que, això sí,
s'ha ja jugat mitja jornada, ha guanyat el Xàbia i d'ahir que ja ha pujat també llocs en la taula. I sorprenent una vegada més la derrota del Tavernes, 6 partits de Lliga consecutius sense conèixer la victòria. Jo crec que el Tavernes ha entrat en aquesta dinàmica que li passa moltes vegades, no? que sembla que arranca molt bé i arriba una època de la temporada en què per algun motiu, el desconec, sempre pega algun baixó i arriba a no complir l'objectiu que es marquen al principi, no? Però bueno, encara queda Lliga, és difícil tornar-se a enganxar la part de dalt, però bueno, n'hi haurà que intentar-ho. També van tindre algun percans en algun futbolista, pareix el Caron va tindre una trompada, va tindre que anar l'ambulància per ell, i bueno, no sé si això afectaria i trauria un poc l'equip del partit. I també és de veres que és que la Nucía està ara mateix en un moment espectacular, 5 victòries consecutives de la Nucía. És cert, la Nucía ha posat la sisena marxa i va un poc tard, no? però va, està molt bé, està guanyant els seus partits, que els seus darrers partits, i per tant era un equip a tindre en compte i bueno, així no ho va demostrar. Seria la veritat que per a un equip com la Nucía tindre el primer equip en segona ref i el segon en tercera ref seria bueno, un èxit brutal. Sí, bueno, la Nucía és un club que ha crescut moltíssim, no? En tot, en quant a instal·lacions, en tot, bueno, de fet Kiko, la casa allí, ha fet, intenta configurar equips per estar a la part de dalt, no? I ja l'any passat també tenien futbolistes en l'equip filial que estaven pràcticament per jugar en el primer equip o que van alternant minuts en el primer equip, i això li dona un vot de qualitat al segon equip, al filial, no? Per tant, estan fent les coses bé, més pront o més tard pues es veuen els resultats. I d'ahir, bueno, està, com bé dius, pot ser un poc tard per a ells, però 5 victòries consecutives després de guanyar-li 0-2 en el Municipal Baller. Lo curiós de Tavernes és que ha estat el Municipal, el camp de futbol de Tavernes, 3 anys sense conèixer una sola derrota. Sí. Va guanyar el Gandia, el Club de Futbol Gandia, en la primera volta, al final de la primera volta, i des d'aleshores han caigut tots. Bueno, futbol té aquestes coses inexplicables que no se sap per què, no? Perquè aquesta ratxa tan llarga i després perquè no se pot mantindre o se donen 3 o 4 partits seguits que se donen el resultat. Són coses inexplicables que passen en el futbol, però bueno, però se donen, i per això la grandària d'aquest esport, no? Que res està clar, sobre el paper n'hi ha moltes coses clares, però després ahir al final en el verd són 11 futbolistes contra 11 i encara que soni atòpic és així, no? Nou córner perillós, perquè bueno, ara el comentem, llança Nico Schaffer directament per a Salva Martí. Salva Martí, que controla, que es pega la volta, que fa la seua, la pirueta, la del vaig per ací, vaig per allà, la màgia de Salva Martí, que finalment no ha servit de massa. Deia que l'àrbitre havia pintat banda, i ha sigut el Linier el que li ha dit no, així per fons, i ha canviat la decisió. L'assistent està millor posicionat per la línia, però també està més junt, per tant, però bueno, imagina que en la seva posició, que està sobre la línia, haurà vist que haurà sigut per la línia de fons. Bueno, serà porteria, traurà de porteria Dani, porter de l'Olleria. Quan portem els primers 7 minuts d'encontre en esta jornada número 22. Sols queden comptant el d'avui, 9 partits, 8 si no comptem el d'avui, i la cosa ja comença a apretar-se i molt a cada vegada a mirar més, encara que els entrenadors i els jugadors no són habituals de veure el que fan la resta, sempre es diu el mateix, però jo crec que quan arribes a aquests moments de final de temporada sí que tens un ullet posat, en aquest cas, en l'Olleria. Sí. En el Tinyent. Sí. Sí, el que passa és que queden 8 jornades, has dit, si no recordo. Ui, com han tret els braços allò dos. Sí. Uf. Borja, jo crec que sí que era falta. Sí. És ara la pita. Queden 8 jornades. Jo crec que es comences a mirar quan queden 5, encara falten un parell de jornades o 3 perquè es comences a pensar millor, però la Lliga es juga en els últims 5 o 6 partits. Has d'estar ben posicionat per a complir el teu objectiu, tant per dalt com per baix, però en els últims 5 jornades es donen molts resultats estranys, no? La gent, alguns es posen molt nerviosos, altres enxufen les màquines i acaben en sprint, i això 4 o 5 últimes jornades són decisives perquè habitualment passen coses que al llarg de la temporada no han passat.
Què és millor, arribar a l'última jornada jugant-ho tot per a estar al 100% o relaxar-te les últimes dues o tres jornades sabent que l'objectiu està complit? Bueno, pues mira, ahí, segons autors, com es diu, no? Cada, cada maestrillo... Bueno, cuidado ahí en Emi, que s'entrava, no, directament valo fora. N'hi ha alguns que diuen que s'agrada arribar en suficients punts per a netejar a futbolistes de targetes i coses d'estes, però jo sóc des que pense que l'equip ha d'estar competint des del principi fins al final. Si baixes el ritme, si comences a clavar jugadors que no són habituals i els habituals es donen descans, igual perden aquest ritme de competició, aquesta agressivitat que necessites per a una promoció, que per a una promoció és fonamental. Sí. I a més una promoció tan complicada com esta, que se composa, no?, d'unes semifinals anada i tornada i després la final a partit únic en camp neutral i jugar-te pues 33 partits sí. a 90 minuts sí. és una autèntica bogeria. És una locura, sí, sí, perquè, bueno, depèn de moltes coses. Depèn de trobar un dia que n'hi hagi que pluja claro. i el camp està en males condicions, no pots fer el teu xoc habitual. Depèn d'un arbitratge que no estigui acertat un dia i l'àrbitre cometa algun error que són humans i ho poden fer i te tomben tota una temporada. Jugar-te-ho tot a cara ho creu és complicat, però bueno, això és la competició. Està així dissenyada des del principi. Evidentment, les cartes estan des del exacte. Principi i tot el món sap que s'assassina. No? Està clar que tot el món coneix quin passe acaba sí. Nico Schaffer, que barbaritat, llançament des de lluny de David Saugar, molt propet de la part alta de la porteria. Saugar, que recordem, està de lateral, eh? Sempre sí. arriba a aquestes posicions, també i con Gorcha arriben a aquestes posicions de tres quarts de camp o inclús a la frontal de l'àrea com ara, i són dos bons finalitzadors. I, bueno, mira, no llançament, sí, boníssim. No són laterals habituals, des que doblen per fora, tenen tendència a entrar per dins. Sí. Mm. Primera aproximació perillosa del Club de Futbol Gandia, primer llançament que no entra entre els tres pals, però que bueno, tenia aquest perill, aquest llançament de David Saugar, que com bé deia, bueno, estem acostumats a veure'l, no? que cada vegada entra més en joc per l'interior, en lloc de doblegar-se. És Salva Martí intentant aguantar el baló, jugant, en este cas, amb Guerrero, que alça el cap, que mira que està Salva Martí però també per este costat i efectivament li fa la passada en profunditat, molta profunditat, tanta que no ha arribat qui no arriba serà perquè, porteria. Perquè, bueno, en este cas no s'ha frenat el valor, que és el que podia haver passat. Clar, en estos casos, estant el camp com està, sí. has d'anar a totes, encara que penses que sí, no arribes. Sí, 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 perquè igual penses que se'n va fora perquè va molt ràpid i pilla un charco i es queda ahí, i es queda clavat. Tant a nivell ofensiu com a defensiu. Sí, sí, i, clar, ahir que te la poden jugar, ho parlàvem abans, si aquests passes a porteria, avui són molt perillosos. Està ahí Mayol amb Nico Schaffer, amb David Saugar. Saugar alçant el cap i tirant directament cap a Francesc. Finalment rebota el balonell i serà banda per a l'Olleria. Kevin Marquina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, no puc dir. La cosa d'aparcar està complicada. Molt complicada. Quasi mitja hora. T'excusem. Però bueno, estem així. Respira. Disfrutar i viure del partit. Respira a fondo, perquè anem a gaudir d'este Club de Futbol Gandia contra l'Olleria. Estem en directe per Telesafor, sempre del costat del futbol. Ahí està Nico Schaffer des de lluny, també directament a porteria i un poquet... Hi ha que llançar, perquè sí. no estem acostumats a que tiren des de lluny els... En el Gandia. Ho he vist el camp per això. Exacte. No pots jugar, doncs n'hi ha que finalitzar. I més perquè aquests balons, dos, tant del de Saugar, el de Saugar com el de Nico, han anat per dalt, però si van per terra, el porter sí. li fa un estrany i sí. no saps mai el que pot passar. No? Ahí està Domi, lateral esquerre de l'Olleria, connectant amb Gonza. Però la connexió no arriba a bon terme i acaba seguint banda per al Club de Futbol Gandia. Jo estic veient bé el Gandia, estic veient el Gandia ben posicionat, arribant en efectius a la frontal, a la posició de tir, i els dos tirs que han hagut en el que portem, en els primers 12 minuts que portem, han sigut per part del Gandia. Mm. Mira, és el que passa, Francesc Vidal diu, que en contra això no puc lluitar. Ahir no puc fer res. Contra això no puc lluitar. No, avui accions d'aquest tipus hi haurà moltíssimes, perquè el camp, evidentment, si no trenen més... Moltíssimes imprecisions, veurem seguríssim, com la que li acaba d'ocórrer també a Domi,
de l'Olleria que ha provocat la banda. Lo de este camp és un mal... Que però ja... sempre està a zona, eh? Sí, sí, perquè, sí, perquè ha plogut, evidentment, i, però i tampoc... Seguim plovent, eh? Claro, sí, però no drena, no és un equip que... No és un camp que tira l'aigua a fora. Mm. Jo estic convençut que altres camps de les mateixes característiques estan en menys aigua, no? Gonza Memi, Emi calça el cap, llança directament a porteria, xoca en Nico Schaffer. El baló, quin control més bo de Francesc Vidal i passe directament per a Guerrero. Però estava molt ben posicionat, Benham. Se pilla el xarco. És que ahir... Molt perillós. Ixos passes són molt perillosos. I avui més. Bueno, primers minuts de xoc. La veritat que, de veres, estic totalment d'acord amb tu, Jesús. Defensivament estem veient a un club de futbol en dia molt ben posicionat. Sí. Sense patir excessivament por. I ara falta que a nivell ofensiu també puguen connectar i arribar un poc més a porteria. Però per ara els llançaments des de fora estan funcionant. Han de controlar aquest tipus d'accions, sí. Perquè l'Olleria fins ara el que està fent és intentar... Estirar. Bueno, en bon criteri, perquè el camp no està bé, doncs, llançar valors llargs per dalt. Per tant, guanyar aquest primer valor i després aquesta segona jugada, que també és important, el rebuig, guanyant això el Gandia no té per què tindre massa problemes, però bueno. Veurem què és el que passa. Dani, porter de l'Olleria, jugant amb Marc Motocayo. Gran nom. Perquè ho dius tu. Este sí que sé dir-lo bé, veus? Sí. En este no tinc problema. Jugant, combinant l'Olleria per la banda baixa. Però combinar per baix és complicat. És molt difícil. Francesc Vidal, que se ho repensa bé i juga amb Benji. Benji amb Salva Martí. Com es frena el baló. Ui, la cosa va estar molt complicada. I si damunt se t'esbara... Molt arriscat, jugar en curt i jugar un atac organitzat, molt arriscat. Avui és més factible, més fiable en aquest cas fer un atac directe o una contra que un atac organitzat perquè no està el camp en condicions. Gorchan Guerrero, control de pit de Guerrero per a que el baló li caiga a Nico Schaffer i finalment de la defensa... Roig i Blanca desfà el perill del club de futbol Gandia, però comença de nou Pedro Molar per la banda dreta, centra, xoca en este cas en Nico i comença de nou el joc per a l'Olleria. Mal passe en este cas de Nico, però finalment serà banda per als blanquiblaus. Kevin Marquina, té fred? No, fred no tinc. De córrec, eh? T'ha suat. Ha vingut acalorat, pobre. Jo tinc les mans que no me les senc. No, sí, el problema és el tema de la pluja, que ara... No. Bueno, crec que ara sí que ara crec sembla que ha parat un poc, sí. Però de fet, quan estava arribant sí que estava caigant bé. Sí, sí. Jugar, vosaltres que heu sigut esportistes. Jo no. Jugar caigant la Mundial té que ser molt difícil, no? Jo preferic, sempre he preferit l'aigua que el vent per a jugar al futbol, sobretot jugar en aigua, a veure, acabes xopat, acabes en el mar, si és l'hivern acabes en el mar que no te les sents, les botes el pesen 10 quilos més, el baló igual, però res res pitjor con jugar en vent, perquè sí, sí. El vent per a jugar al futbol és insoportable. En el meu cas, com era bàsquet, alguna vegada... Si no n'hi ha goteres, no passa res. No, però recordo que una vegada van jugar i... Descobert. Era el xirimiri este típic, però... I es va jugar el partit, no es va aplaçar. I... I en el cas del bàsquet encara pitjor. A l'hora de controlar el valor amb la mà i de més, i la pintura, exactament. Primers 17 minuts i crec que primer córner de l'Olleria. Crec. Recordes algun altre? No. Primer córner de l'Olleria. Serà Emi. Defensa zonal completa del club de futbol Gandia. Molt clara, es veu. L'Olleria marca diferent. Marca dos zona i resto home, però Gandia marca... Buscava el gol olímpic, eh? Sí, sí. Ha estat atent Vicent, però bueno, però anava molt ben tirada. No és que faci molt de vent, però algo en fa i precisament una jugada així podria acabar en un disgust per a Vicent. Sí, perquè penses que té una trajectòria al valor i el vent la modifica i després quan tires a reaccionar ja la tens dins. Vicent Puig, que va arribar del Racing Rafael Cofer la temporada passada, va fer una grandíssima temporada en els Coferers, sí. A pesar del descens, però va fer un temporadón i es va guanyar efectivament el fitxatge per el club de futbol Gandia. I ell arribava sabent que seria porter suplent, però que tindria les seves oportunitats. La va tindre contra l'Ontinyent, que va fer un partidàs. Sí. Torna a tindre la seva oportunitat avui després de la lesió de Pablo Coronado.
els porters han de saber que, bueno, els futbolistes, els jugadors de camp, bueno, un dia juga un altre dia juga un altre, jugues per la dreta, igual jugues per l'esquerra, igual pots jugar de mig que de lateral, però els porters, eres porter, o jugues a la porteria o no jugues a l'altre lloc, no? Nico Schaffer al bord de l'àrea, passant per a Pedro Moral, Pedro Moral que fa el passe de la mort, i Dani! Molt bon passe de Nico, molt bon passe. Molt bé, Nico, que bé llig el joc, que bé llig el joc. Passe en profunditat de Nico per a Itenem, per a Pedro Moral, i este, jo crec que no ha vist a Guerrero, el tenia molt ben posicionat a Guerrero, un poc més cap arrere, ell li estava reclamant el valor, però finalment Dani, que estava molt atent, ha desbaratat l'atac del Club de Futbol Gandia. I el que dèieu, també, des que arriba Dio, moltíssim valor alt, moltíssima brega, i tot això ho fa, evidentment, el camp, les condicions. Sí. Clar, l'Olleria intenta en el mitjo centro, vindre així com en este cas, el jugador número 8, Emi, que ve, es col·loca així en posició de lateral per a l'eixida més còmoda del valor, però finalment no m'estranya, veuràs com acaben jugant un valor llarg. És el que... tot el xoc de l'Olleria passa per Emi, pel 8, és mig centre, el que passa que, com bé dius, s'arriba molt a banda. Sí, perquè és una posició més còmoda per eixida de valor del mig centre, perquè és una posició que ocupa el lateral desocupa aquesta zona, la marca del lateral se'n va en ell, i aquesta posició queda més lliure, i per tant, això és més comoditat. Ahí el tenen, i com bé deies, una altra vegada, esta vegada molt imprecís, però una vegada més, valor llarg de l'Olleria. Que al final, vull dir, estèticament pot agradar més o pot agradar menys, però és un recurs molt vàlid futbol, i més en un camp com el d'avui. És futbol, i això ho tinc claríssim. A mi la gent que diu, és que este equip pot jugar molt mal al fons. No, el futbol és jugar de moltes formes. És evident que a nivell estètic, a nivell visual, a nivell de disfrutar, pues veure jugar a l'Ontinyent pues pot ser que siga més gustós. Sí, però si no té futbolistes per jugar a l'Ontinyent, és absurd jugar a l'Ontinyent perquè vas a perdre per tots els partits. No té ningú sentit. El Club de Futbol Gandia es té, i per això també moltes vegades, quan estan centrats, fan un joc combinatiu molt, molt, molt bo. Muñoz, al bord de l'àrea, llançament directament per a les mans de Vicent Puig. El futbol té moltes formes de jugar i totes són vàlides sempre i quan les facis en algun criteri o en algun sentit. De jugar per jugar no, però si tu jugues llarg, perquè per les condicions del camp, perquè tens un futbolista de referència que les vaig saber, perquè no tens bons centrocampistes, però bueno, està justificat i per tant és tan lícit com jugar organitzat. Bueno, estava... Li han pitat falta a Raúl sobre Guerrero. Guerrero es queixava perquè ja són 3 o 4 seguides que està tot el rato... bueno, pues molestant en excés al davanter blanc i blau, i per fi en esta l'ha acabat pitant. L'han reclamat diverses vegades ja, la mateixa, un poc més prop de la porteria, i al final esta, que potser és la menys perillosa, és la que ha acabat pitant. L'haurà 4 metres més per acabant, l'haurà agarrat Nico i l'haurà tirat. Segur. Estarà situada on està la barrera, més o menys, segur que tirarà Nico. Sí, Nico anava directe. I a més amb moltes opcions de gol. Mayol serà el que traga de falta. Mayol, que alça el cap, la jugada marcada per Nico Schaffer, com fan habitualment també, intentarà trencar el fora de xoc en segona jugada, Pedro Moral directament a Porto. No tenia jo massa clar si era córner o no, però no, és Porto. Fora de xoc. Habita fora de xoc. Dic que fora de xoc, sí. Però Pedro Moral estava fora de xoc. No, però igual que ha votat a tocar-la, no sé si ho francès, igual sí. Sembla que... El liniero ha alçat el banderí, Sí, l'àrbit està marcant. Sí, té l'alçat. Per tant, fora de joc. 0-0 al marcador, minut 22, en directe, en Telesafor, sempre del costat del futbol, sempre del costat de l'esport, sempre del costat de tot, de la societat. Falta de Brines. Falta clara, però s'ha fet mal Brines també. Sí, però s'apoya completament per a votar, sí. Però es veu que també li ha pegat en la cara. Mira-lo, es tira en terra, Sí, sí, ja fa mal. Jo crec que pot ser, inclús tinga sang, perquè conforme està... Sí, ha apoyat el braç i veu que en el cap, el mateix davanter, en el cap li ha pegat en la cara, sí. A veure què és el que li ha passat. Es veu que li ha pegat un colp. És que és colps en el nas. I conforme està el dia avui... Vull picar el doble. En el nas gelat, qualsevol colp és més dolorós encara. I si... No crec que estigui sangrant, perquè si no l'àrbitre li diria que se n'anarà fora. Exactament. No, estava preguntant-li a Salva també, i Salva està mirant-lo, segur que està dient-li, tinc sang. Mira la cara de Salva Martí. Estàs bé, Brine? Sí, tranquil, estic bé. No et preocupes, tot correcte. Gràcies, Francesc.
trabajo en equipo. Exacte. Falta, a favor. I com sempre, com està passant en estos 22 minuts que portem 23, Emi, amb el 8 a l'esquena. La línia del Gandia molt, molt, molt avançada, molt sí. Fora. Que estarà... I no és la primera vegada que fa això. No, té que estar atent Vicent, molt atent Vicent, perquè, sí. Perquè bueno, el valor al punt de penalti ha de ser d'ell. Mm. Marca la línia... O inclús més a fora, el valor dins de l'àrea gran pràcticament sí. Ha de ser d'ell. Té que estar molt atent si es queda molt clavat. Marcava la línia ahí Salva Martí, el valor directament. Mm. Serà... Senix per línia de fons, no fora de xoc. Fora de xoc, sí, no? Sí, fora de xoc ha marcat. Mm. Semblava que sigui una altra vegada, encara que... Sí, exacte, fora de xoc. Pues exactament la mateixa, es repeteix però en la banda contrària, en la porteria contrària. En este cas ha sigut l'Olleria el que amb eixa falta junt de crear per ell el que ha provocat és un nou fora de xoc. Partit per ara, bueno, com pentina i Francesc Vidal intentava jugar amb Guerrero, finalment acaba el valor en peus de l'Olleria, que una vegada més llança llarg. És Salva Martí, amb Guerrero, Guerrero amb Francesc Vidal, este de nou amb Guerrero, Guerrero calça el cap, que centra el valor, li cau directe i anava directament a Francesc Vidal, però l'han tallat molt bé, i eixa amagadinha que ha fet Nico, per a que Dani, el porter de l'Olleria, puga controlar el valor amb tranquil·litat, i una vegada més, jugant en curt, l'Olleria, ara és Domi, Domi, amb Marc, Marc amb Raül. Raül jugant amb Domi una altra vegada més en la banda esquerra. Este valor llarg, com estan fent habitualment, i Brin és molt atent, és el que despeja el valor. I ja no és que estiguen atents al primer valor, és que estem agarrant bé les segones jugades. Que bé Gorcha ahí, jugant amb Pedro Moral. Pedro Moral, que és una fletxa, ja saben, centra el valor directament per a Guerrero, Guerrero. Valor als núvols. Quina oportunitat. Mal ha definit, per favor. I mira que li ha pegat en l'interior, Em sembla a mi. És una jugada clara, clara. Sí, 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 mira, mira. Uf. De banda, banda, banda de la porteria. A més, és una jugada d'un valor llarg de l'Olleria, un despeje de Brines, una segona jugada ben guanyada per Gandia i una incursió per l'interior de Gorcha, con la que parlàvem abans de Saugar, que tira per dins, com a centrocampista que és, conduïs, assistís perfectament a Pedro, Pedro s'entra perfecte i, bueno, lo pitjor de tot, la finalització. Sí. Sorprèn, he de dir, sorprèn este tipus d'errades en Guerrero, sí. Perquè ell és un depredador de l'àrea, este és el seu xoc. Mm. I sorprèn, li hem vist ja més d'una, en situació així, a priori, relativament senzilla. He utilitzat bé la superfície de contacte, interior bé, per assegurar, però bueno, li s'ha anat prou. Emi, amb Gonza, Gonza, que fa la internada, centra directament. Cuidado, ixe rebuig, que semblava que podia entrar en la porteria, però serà córner. Si va per dins el gol, sí. Vicent s'havia quedat escolta. Està a peu canviat totalment. I tot el perill de l'Olleria per la banda esquerra, eh? Sí. I contínuament incidint en la banda esquerra. Sí, sí, i desplaçament llarg, i bé, però bueno, no estan tenint excessives ocasions clares, però bueno, però estan ahí, arriben. Esta sembla que ha sigut la més clara de totes. Sí, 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 sí. Serà córner per a l'Olleria, després d'este rebuig que quasi li juga una mala passada a Vicent Puig. Però finalment el baló no ha entrat, no anava entre els tres pals, afortunadament per al Club de Futbol Gandia. I ja tens el córner, tots molt tancaets, El primer pràcticament anava dins i el segon... Que bé, Vicent. Bueno, que gran mà, és mà claríssima, però deixa... deixa, continua, Salva Martí directament. La errada, en este cas, de Marc. Que bé, Vicent. Que bé el blocatge i que bé l'eixida de valor de Vicent. Aplaudiment, mira, Roberto Moccioli, ja està tot... entrenador de porters, com aplaudix a Vicent Puig, Tot perfecte, tot perfecte. Sí, sí. El que passa és que bé, que l'Olleria ahir va i d'espalt, pues el centre ha anat al defensa i... I però anava bé, la conducció, la conducció de Salva molt bona, a pesar de que el camp no ha estat bé, la conducció de Salva molt bona i el centre molt bo també. Ahir també la importància dels porters, Sí. Aquesta visió del joc
Sí, i el que dèiem abans, molt que, llest, eh? Que, i més un porter que no està jugant habitualment, eh? Perquè, perquè el rol diem del porter que és molt complicat, perquè o juga o no juga, no pot jugar en una altra posició que no sigui la de porter, però un porter que no té minuts habituals ha d'estar preparat per a, quan tinga l'ocasió, com va ser el dia de l'Ontinyent, fer-ho bé, que ho va fer molt bé, i com avui, que mira-lo, ahí bloca, i té una eixida de valor clara, fàcil, en la mà, peguem molt bé l'eixida de Salva. Bueno, la conducció de Salva. Ahir en mans clares de Marc, sí. Però continua el joc i el passe este, potser un poc fluix, este passe de Salva, I de Salva Martí. I això que el defensa ahir i la errada de Nico. I ahir s'ha fet mal Dani, el porter de l'Olleria, en la zona lumbar. Però està molt bé a molta la contra. Molt bé per part de Vicent, molt bé per part de tots, molt bé. Nova ocasió, pues, per al Club de Futbol Gandia. Ja són 4, 2 llançaments des de fora, la de Guerrero i esta última. És que hem vist en els 28 minuts que portem d'encontre. Així, recorden al Guillermo Olague, disputant-se el líder de la categoria, el Club de Futbol Gandia, front al novè classificat, l'Olleria, que arribava com a 8è, però la victòria del Xàbia, 3-1, ha fet que, bueno, que baixi una posició el conjunt dirigit per l'ex blanc i blau José Jaime. Guerrero amb Pedro. Pedro, que si controla, té més gol. Bon llançament i rosant el pal. Està avisant i molt el Club de Futbol Gandia. Està dient-li a l'Olleria que, cuidado, estamos que aquí. En la pròxima cau. Sí. I que ve l'inici de la jugada a Francesc, eh? Francesc prolongant a Guerrero i Guerrero obrint a Pedro. Estan jugant molt bé tant Francesc com Guerrero, eh? Sí. Els dos futbolistes de dalt són importants per a, en situació d'això, poder baixar el valor, assistir a les bandes, i per a mi és que estan fent bon partit són els dos de bandes, també. Salva com Pedro estan fent bon partit perquè estan interpretant bé les eixides ràpides i centrant bé. Recorden que en este mateix moment s'està també jugant el partit entre l'Ontinyent i el Suec a per ara empat a 0. Bon partit eixe també, eh? També, gran partit. Cuidado, ahí Domi per la banda esquerra, però estava molt atent Brines. Però fa un despeje rates, Balba amb Gonza. I mal control, Pedro Moral, que li fa un sombreret perfecte i juga a la perfecció. Ha pitat la falta. Molt bé, sí. Molt bé Pedro, aguantant el valor. És el... Estan jugant-se ara mateix els dos partits que diran si és clau... O sigui, no si és clau, perquè clau encara no és, però que delimitaran, no?, els dos primers llocs de la taula classificatòria quan acaben aquests dos encontres. Cuidado, Pedro Moral, fora de xoc. Alça el banderó, la banderola, no s'ha donat compte, crec, Salva Martí, no s'ha donat compte ningú. Ni l'àrbitre. Ni l'àrbitre s'ha donat compte, perquè no han pitat, estava el linier amb la banderola alçada. L'àrbitre li dic que la baixa perquè ja té la possessió, sí. L'Olleria, per tant, bueno, no tenia massa sentit parar-la, no? Jugant l'Olleria, en este cas, és Marc. Marc amb Domi. Domi, amb qui té que jugar? Amb Emi. Sí. Constantment, la mateixa combinació. Emi és el servei, l'organitzador de l'Olleria. Sí, la veritat és que sí. Ahí estava, en este cas, Nico, despejant. El valor per a Nico Chaf, per a Salva Martí. I este jugant amb Guerrero, però no ha eixit massa bé la intentona. I ahir una vegada més Emi per a l'Olleria. Segurament el jugador amb més minuts de valor del que portem d'encontre. I es nota que és un futbolista que li agrada tindre el valor, que li agrada jugar en curt, que li agrada... És de marca d'apropament, de dir... I més que jugar en llarg, però bueno, no està al camp per a fer moltes floritures. I ahir està un nou llançament llarg d'Emi. Sí, bon desplaçament. En este cas intentava... Cuidado, Alba! Balba, llançament, directament fora. Crec que és la primera vegada que no agarren la segona jugada i és important defendre tant la primera com la segona. I se errada, i se mal control de Gorcha. Val la pena despejar, sí, que no deixar-li la controlada al contrari. No? Estem, recorden, en el 32, en el Guillermo Olague, vivint esta jornada número 22. Del grup quart de regional preferent. 5 partits, comptant el d'avui, 5 partits en casa queden. Avui i 4 més. I el play-off. I el play-off.
que tindrà un nou partit també en semifinals i esperem que aquesta final a Camp Neutral la puguem viure també amb el Club de Futbol Gandia com a gran protagonista. Emi, jugant llarg esta vegada, intentant jugar amb Gonza, i és Gorcha el que està ahí despejant el baló, intentar desfer-se de la pressió de Gonza, llançament directament fora, i José Jaime de punx. Despeja. Ahí tenen a José Jaime, ex blanc i blau. Primera vegada, ens deia l'altre dia, primera vegada que xafa la banqueta del Guillermo Lagüe com a entrenador. Sí que s'ha sentat més d'una vegada com a jugador, evidentment. Encara que ell solia ser titular. Sí. Sí, solia, sí. Grandíssim. Central? No, centrocampista. Centrocampista, sí. Sí. I ahí està. Defensa de l'Olleria. Comença de nou el servei. Era Nico directament a les mans de Vicent Puig. Sense perill. Mira com es desganyita Adrià Fernández i diguem-li a Guerrero. Sube, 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 sube. Hagamos largo el campo. Ara és Marc. És Domi. Domi amb Gonza. Tot el rato per la banda esquerra. Este jugant amb Alba. Molt bé, Mayol. I Mayol atentíssim i correctíssim, com sempre. I traguent el baló jugat. I serà banda per al Club de Futbol Gandia, que semblava que anava a treure Salva Martí, però serà, evidentment, Gorcha el que faig a aquesta treta de banda. Amb Nico Schaffer, molt curt, molt estrany, no sabem massa bé. I aquesta precipitació no era necessària. Semblava falta de Nico Schaffer, jo pensava que l'anava a pitar. Perquè havia entrat amb tot. Però l'àrbitre diu que res de res. Està Emi tirat en terra, eh? El servei. Estan intentant animar també el seu company, dels màxims protagonistes també de l'Olleria Club de Futbol. Emi, i aquest xoc amb Nico Schaffer ha provocat, bueno, que semblarà que es farà mal. Havia parat l'àrbitre el partit i serà, pues, valo per a, evidentment, per a l'Olleria. El cel encapotat, el xirimiri caigent, les llums del Guillermo Lagüe enceses des de les... abans de les 5. I així nosaltres contant-los tot el que està ocorregent en esta jornada 22 entre el Club de Futbol Gandia i l'Olleria, entre el líder i el nou classificat. I veurem com acaba este partit. Domi centrant molt alt, molt alt, molt alt, per a que Vicent Puig no tinga por. I se li vaig a una vegada més per el fons, línia de fons i porteria per al Club de Futbol Gandia. Sí, ha baixat un poquet el ritme del contra. Sí, ha baixat un poquet el ritme. Sí, ha baixat. Però bé, també el Gandia... Són fases també de partit. Sí, són fases. El Gandia ha començat molt fort i, sí, i portava un ritme molt alt i, evidentment, ja porten 35 minuts i, bueno, i el camp, conforme està, pesa en les cames i, bueno... Les botes banyades tenen que pesar algun quilet més, no? Pesar algun quilet més, les calces, tota la roba pesa alguna més. I hem baixat un poquet el pistó. Però així tot, el Gandia ha tingut ja diverses ocasions clares. El Gandia està fent un partit molt, molt complet, jo crec, molt complet, baix en un punt de vista, defensivament sense massa problemes, només tinc anotada la jugada aquesta del rebuig, que no ha sigut una jugada clara, ha sigut un rebuig per part de l'Olleria, i després per part del Gandia tenim anotades unes quantes. Ahí està Domi jugant amb Muñoz. Muñoz amb Raúl. Raúl combinant amb Fuentes. Fuentes que centra directament per a que Mayol, molt correcte, també despeje per a Benji, i este baló fora. Ara és Domi. Domi per la banda esquerra, intentant anar-se'n de tot el món. Finalment és Benji, molt intel·ligent, el que ha enganyat al lateral, però li cau el baló a Emi. Ja saben, el servei que juga en este cas amb Fuentes. Fuentes amb Raúl. Raúl amb Gonza. Gonza que centra. Li caia el baló de nou a Emi, eh? Cuidao, perill, perill en el... És Balba. Però finalment despeja Salva Martí. Que gran control havia Francesc. I falta claríssima. I tarxeta, la primera del partit. Que bé el gir, eh? El controlar el gir per anar-se en el baló orientat. Molt bé, Francesc. Hòstia, els ha fet molt de mal, eh? Sí, està xillant. Molt. Sí, tarxeta per a... Esta tarxeta crec que ha sigut per a Vena. Sí, tarxeta per a Vena.
I està, no sé si ho apreciaran els en la cadera, pot des ser? De casa, en la zona lumbar. Sí, en la lumbar. Però, ostres, s'ha fet molt de mal, eh? Està passant-ho prou mal. Anem a veure. No, Adrià Fernández, sembla que té clar la força de Francesc i no ha tret a calfar a ningú. Una xenollada ahí en eixa zona molt és complicada, sí. Està passant-ho molt mal, eh? Míralo com es queixa. Que dur. I damunt en un dia com avui encara més... Sí, eixa zona xelada. Però torna a repetir-te, eh? Adrià Fernández té molt clar que no va canviar-lo. Esperem que no siga res, però bueno. Ja no és el col d'ara, igual es pot reincorporar perquè no són col, però conforme vagin passant els minuts... Sí. En el moment en què se'n vagi al descans i se li gele la zona... Ahí sí que notarà, altra vegada, el dolor. Veurem. Esperem que no siga completament res, encara que estava queixant-se moltíssim. Sí. Eixa zona lumbar, no sé si a lo millor també eixa colp que ha rebut amb vena. No sé si ha pogut provocar també, bueno, pues que es quede a lo millor algo enganxat o algo, perquè mira com està apretant-li en la zona de dalt del cul. I, ostres, sí, està molest, eh? Està molt molest, eh? Jo sincerament, crec no que sé... no podrà... Bueno, a veure, no, sí, mira, sí que s'incorpora. Sí que podrà, però conforme passen els minuts va tindre dolor i d'això sona segur. Mira la cara que té. Veurem si sembla que sí, que es queda. Aplaudiment! Aplaudiment! Del Guillermo Lagüe per animar a Francesc Guerrero, que està també dient-li, va, col·lega, que anem a fer la primera. molt amics, els dos, eh? Mm. Recorde, quan estaven disputant-se la titularitat, primer va marcar un i li el va dedicar a l'altre, després va marcar l'altre i li el va dedicar a un. I això, entre dos jugadors que comparteixen posició i que fins a fa poc semblava que no podien jugar junts, bueno, té molt de mèrit també. Sí. Sí, és important que dos futbolistes que ocupen la mateixa posició, igual que els porters, que es porten bé perquè en els entrenaments tenen que rendir al màxim. No? I això, tot això va sumant, i aquestes situacions fan que l'equip vagi bé, clar. Es queixava ahí, evidentment, Adrià Fernández. Bueno, Pedro Moral, amb Guerrero. Hola. Guerrero, centra. Mira, que perill ha agarrat este centre, eh? Sí, s'ha enverinat. Moltíssim. El que passa que és cert que el porter havia, que Dani havia tapat bé i havia marcat bé el... Mira, aquesta jugada que hem vist, el pas de Nico a Pedro, això ha sigut molt bona també. Sí, i ahí tenen el centre que s'enverina directament, quasi semblava que porteria. Francesc reclamava córner i li acaba de traure targeta a Francesc Vidal per reclamar. Sí. No té ni cap ni peu, per reclamar un córner. I això a Sant de què? Este tipo de targetes són els que jo mai entenc. No té ningú sentit. Sí, sí. Absurda, perquè en qualsevol altra situació pots quedar-te en un jugador menys. Clar. Mira el que va passar l'última vegada amb Álvaro. Exactament. Sí, correcte. Pues targeta per a Francesc Vidal, la segona del partit. Una per a Vena, una per a Francesc, una per a cada equip, tot repartit. Empat a 0, 41 minuts. Estem així en Telesafor, vivint esta jornada del líder del Club de Futbol Gandia. Amb aquest gran somni del 75 aniversari, la búsqueda de tornar a la categoria nacional. Esperem que siga esta temporada per al conjunt blanc i blau. I ahí està Gonza. Gonza amb Domi, Domi amb Emi. Emi des de casa amb Fuentes, amb Muñoz. Muñoz. I finalment és Gorcha. I falta. La trau molt ràpid, Nico Schaffer, mal control de Guerrero, però que semblava que podia recuperar, finalment no. Mal control de Guerrero, que provoca que es quede el baló en les cames roig i blanques. Mira quin passe bon de Emi per a Gonza, que bon futbolista és Emi. Que bo és. Molt és el bon servei, ahí, cuida Gonza, que això és molt perillós. I amunt té dos cames, igual li pega Brines. La dreta, que les pega a l'esquerra. És molt bon futbolista. Molt bon futbolista, sí. I tot passa per ell, tot. Ells ja ho saben, l'Olleria ho sap, i en cada moment que alcen el cap, busquen a Emi, per a que siga ell el que decidisca quina és la jugada més intel·ligent i sol acertar. Sí, sí. Es fa totes les coses amb molt de criteri i tria la millor opció i sempre acertada, sí. Trau hasta els corners. Corners, sí. Els corners, faltes, ho trau completament tot i és el gran jugador, no?, de l'Olleria. Però on passa completament tot. Corner. Veurem esta vegada, una vegada molt tancat. Uf, com anava. Que perill tenia este corner. Cuidado el llançament de Fuentes. Directament fora, directament,
a un dels aficionats del fons 1947. Jo no sé si diria que això és casualitat, que dos mira, corners... Mira, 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 mira el corner, la repetició, que perillós! Ahí estava Saugar. Que perillós. I tots els corners, tots, en portem tres, si no recorde mal, molt, molt, molt tancats. Sí. Sí, el dret, també és cert que tots els que han tret han sigut des d'aquest costat. Per tant, es trauen la dreta i tot i que acaba de fer el canvi d'orientació que havia fet abans, anterior a aquest corner, ho ha fet en l'esquerra, si no recorda mal. Per tant, li pega molt bé les dues cames. Però es sentirà més còmode en la dreta, per tant, des d'aquest costat es trau sempre tancats. Molt perillós l'Olleria en aquests últims minuts, sobretot en aquest llançament de corner. Molt propet ha estat, molt propet ha estat de tindre una ocasió clara de gol. Finalment el llançament de Fuentes se n'anava directament fora, que impactava en un dels aficionats del fons nord 1947. Serà falta ara a favor del club de futbol Gandia, Mayol, en la zona més defensiva del camp, quasi al mig del camp, llançament llarg, al cor de l'àrea pràcticament. Bloqueig. Li cau el baló a Pedro Moral, que el bloquejava molt bé, com anaves a dir, Benji, si no recorde mal, i no, la centrada... No, Brines el que Brines, ha fet el bloqueig. Brines. Anem a veure si... posen ulleres. I serà porteria. Un minut per a que s'acabi el test reglamentari. I serà Dani el que tranquil·lament, no té pressa, evidentment. En este minut 44 de la primera meitat. Llançament llarg de Dani, per a que siga, en este cas, el club de futbol Gandia, Pedro amb Benji. I acaba el baló en l'Olleria, una vegada més. És Muñoz. Muñoz, que reclamava mans, crec que de Benji, en este cas, també. Però l'àrbitre diu que no, i el baló per a Guerrero, molt pegat a la banda. Centra. Estava arribant, diguent-li, llega ajuda. Estava diguent-li, Salva Martí, que entrava des de dins. I Nico Schaffer, que li demanava calma. No tenim pressa, diuen. Ui, cuidado, cuidado Brines, no sé, no te facis la complicada. I de una molt complicada a un baló a Guerrero, molt perillós. Però un metret. Jo no sé si ahir podria haver fora de joc. Ho reclamaven. Reclamaven molt, sí. Ahir, Mayol, de nou, amb Guerrero, a veure si arriba. El baló corre moltíssim i se va directament fora. A vegades frena en sec, a vegades corre molt. Sí, sí, sí. En incertidumbre. Sí. No saps massa per on ha d'anar, si ràpid o curt. Sí. Però bueno, ja ho comentàvem al principi, que aquestes situacions anaven a donar-se contínuament en el partit. I els futbolistes han d'anar per tots els balons, perquè igual es queda curt el baló que penses que va llarg. Bueno, minut 45 ja, ja... Ara ja, quan l'àrbitre vulga, pitarà el final de la primera meitat, 0-0. Afegirà un poc per l'Francesc, segurament. Sí. Un minut de segur. Quan recordem, en l'altre partit en 3 de dalt, 0-0 també al marcador entre l'Ontinyent i el Sueca. Canvi d'orientació llarguíssim per a Fuentes. Fuentes, que intenta fer la jugada individual, juga amb Alba, està molt ben tancat amb Mayol. Però en casa serà abans, córner. Sí. Mira, ara trauen un altre costat. A veure si trauen tancat o... Sí. M'imagina que serà Emi també el que no, vagi a... No, no va Emi. No, va... perquè Emi està venint cap a sí. Sí, va un altre futbolista. És Gonza. Gonza, sí. Gonza, que m'imagina que tindrà la cama esquerra. I serà tancat també. Ja està marcant la jugada. Ja, amb el temps reglamentari superat, està dient-li l'àrbitre... que no se n'isca de la creueta, marca jugada Gonza, segurament vaja també molt, molt, molt tancada. Efectivament, com totes, punys de Vicent Puig. Molt tancada. Estan traient tots els corners exactament igual. Reclamava corner l'Olleria i l'àrbitre diu que és porteria. L'àrbitre mirava l'assistent, l'assistent mirava l'àrbitre. No sabia ningú dels dos massa bé què havia passat. Lo més còmodo, porto ja. A més, no, te lleves de problemes. Sí, porta ja. No siga que siga córner, marquen un gol. Exacte. Ara, acaba en l'últim minut. La tens liada. Porteria per al club de futbol Gandia. M'imagino que no tardarà gens en pitar el final. Allà anava jo crec que pitarà ja. Una vegada traga Vicent. Vicent Puig! Està mirant ser rellotge. Baix palo, ja, sí. Però no, diu que siguen. Allà està Guerrero, que en el cos, la veritat que és una bèstia.
Esta vegada li ha caigut el baló a Fuentes. Este era fora, despejava. Estava Francesc Vidal completament sol. No, no havia alçat la banderola tampoc. Però imagina que perquè no ha tocat el baló. Exacte. Jo crec que i l'àrbitre que no mira el rellotge. Nosaltres seguim així contant-los que el partit va 0-0, que és Muñoz ara mateix el que té el baló. Ara, ara sí. Ara sí, final de la primera meitat, 0-0. Possiblement ocasions més clares per als blanquiblaus, però l'Olleria també ha tingut les seues oportunitats, sobretot en llançament parat, en corners. I amb això arribem al final de la primera meitat. Club de Futbol Gandia 0, l'Olleria 0. Tornem en uns minuts quan estigui a puntet de començar el segon temps. Fins ara. I seguim en el Guillermo Laue, seguim en este gran partit entre el Club de Futbol Gandia i l'Olleria Club de Futbol. Un partit que al descans acabava 0-0 i que, bueno, esperem que en la segona meitat... Mira, per ahí per les seves pantalles també gent passarà a Òscar Bertó, justament. La zona baixa de la pantalla, el tenien. Bueno, pues un partit en el que, bueno, han hagut ocasions. Mira, esta primera de David Saugar, molt propet del pal superior de la porteria, també un altre llançament de Nico Schaffer, que si hagués anat dins jo crec molt probablement que hagués entrat. Sí. També aquesta gran jugada entre Nico Pedro, el passe de la mort que aturava perfectament Dani, el porter, esta de, la contra, esta de Guerrero. Esta de Guerrero. I després la contra de Salva Martí. Esta, ahí está, esta, este llançament en la mà, boníssim. A mi la jugada que més m'ha agradat, eh? I després n'hi ha un tir de Pedro este... creuat. Sí, això sí. Sembla per molt poc, sí. Per molt, molt poc. Que és posterior a esta, sí. I ahí tenen Salva Martí centrant, la errada també de Nico, però que no aprofitava Pedro Morales. Tenim segurament una de Pedro que és molt... Esta, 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 esta de Pedro, molt, este llançament de Pedro també. Que és molt a prop. Molt sí. Propet sí. Del pal de l'esquerra del porter. I després, de mira, el part de l'Olleria ha tingut el rebuig que se'n va molt, molt ajustat al pal, que no és una jugada clara, però sí que és un rebuig d'ell. Mira, la jugada de Francesc. Sí, i després l'Olleria té una claríssima, que és el córner tancat per part sí. De mi. Eixe, eixe centre enverinat. La diferència és que són jugadors allà. Sí, és, mira, este és el córner tancat. Este és molt perillós, molt perillós. La trau molt bé Saugar, però després el rebuig està també ahí per a Fuentes, que llança el baló directament fora. Bueno, pues ja estan els jugadors en el terreny de xoc. Ja està tot organitzat, no hi ha canvis. Ni en un equip ni en l'altre. Finalment, Francesc Vidal sembla que s'ha pogut recuperar sense problemes i torna a eixir al terreny de joc, a pesar d'aquest colp que hem vist que ha patit el davanter del Club de Futbol Gandia. Sembla que la pluja ens ha estat donant sí. Alguna tregua, sí, no? Sí, menys mal. De totes formes, és que n'hi ha com un xirimiri d'estos sí. Molt incòmode, he de dir. Però jo pensava que no, i m'ha sumat, i sí. I ja sí. Està. Banya, i banya, no? Ahí comença, arranca la segona meitat, Nico Schaffer. En eixa primera jugada i falta per al Club de Futbol Gandia. Els dos tècnics que ja tenen a gran part dels equips calfant per al que puga passar, per al que puga necessitar un Club de Futbol Gandia plegat de juvenils. Avui tenen que tindre a tots calfades, calfades, perquè sí, en un moment sí, determinat sí, sí. I si uno necessita eixir d'urgència i, bueno, i conforme està el dia no pots eixir ahir xelat perquè pot tindre una lesió greu, clar. Ahí és juvenils del Club de Futbol Gandia, Pere Marco, Jorge... Pericas a lo mejor. Pericas, sí. Així és. Bueno, cuidado ahí, Nico Schaffer, directament, cuidado. Intentant assustar. I reclamaven gol, eh? Reclamaven gol. Bueno, així, lamentablement, però... no tenim la tecnologia de línia no de gol. No tenim la línia de gol, però ara imagino que volen repetir. Ja, anem amb compte, cuidado. Cuidado en esta. També intentant assustar per l'altra banda. Volen repetir l'acció. A mi no me sembla de deixar que entrara, però bueno. Esta és de la primera meitat, així. Esta és... A veure... No. No. Está ahí, ¿eh?
No, perquè trau el braç fora, jo crec que no és la millor imatge per a veure-ho. Però no. Ahí una imatge de darrere de la porteria seria, evidentment. Claro, la pròxima claro. temporada portarem 17 càmeres. Sí. Mira, cuidado, mira, cuidado. Cuidado, Salva Martí, per la banda dreta. Gran passe de Guerrero. Farà la internada boníssima, però no hi havia ningú. Pedro Morales estava un poquet apartat. I una oportunitat més del Club de Futbol Gandia. Molt bon inici del Gandia, eh? Sí. Sense especular i a l'atac i en tot. Ui, algú sembla que s'ha fet mal, el Francesc. Mira, si abans ho comentes, Jesús... Mm. Pues ara... A veure si és Francesc el que està enterrat, eh? I ahir Pepe Pons i Adrián Fernández que parlen... Jo crec que Francesc que tindrà una molèstia del col, precís, del col sí. de la primera Està tocant-se la zona del... I és Pere Marco, el seleccionat, el jove davanter del Club de Futbol Gandia, que ja va debutar amb gol la setmana passada front al Racing del GMC. I Pichichi del juvenil. Pichichi, amb 19 gols. 19 gols. 19 gols. Bueno, si no són algú més. Exactament. Pues sembla ser que eixirà sí o sí, no? No, perquè la cridat sí, l'ha cridat Fernández i està posant-se la samarreta ja per eixir, perquè sembla ser sí, ja estan demanant el canvi. 22 gols en juvenil preferent. Pere Marco, 22 gols, avui ha tornat a fer un hat-trick. Ahir, exacte. Ahir a les 5:45, si no recordo mal. Exactament. Van guanyar 6:45, van guanyar 1-6 contra el Calp. I després de marcar-ne 3 ahir, doncs anem a veure què fa avui. Va marcar 3 la setmana passada, el quart front al Racing del GMSI, avui 3 més, 6-7 gols en 3 partits. Ojo, eh? 7 gols en 3 partits. Sí, sí, sí. sí. És una barbaritat, eh? Sí, és un bon bagatge, sí. Uf. Una bona mitja de gols, eh? Sí, sí. Bueno, pues contratemps, eh? Contratemps lo de Francesc. No sé si serà sí, referent a la jugada de la primera part o... Sí, possiblement sí, perquè pareix que siga algun colp ahí que li ha paralitzat un poc tota la cama i no pot. Salva Martí, combinant precisament amb el primer baló que tocava Pere Marco, este amb Nico Schaffer, Nico Schaffer amb Pedro Moral. Pedro Moral que li cau de nou el baló a Nico Schaffer i serà banda per al Club de Futbol Gandia perquè despejava l'Olleria. Ahí està David Saugar amb l'esfèric. Molt ben acompanyat per Pedro Moral i la jugada amb Nico Schaffer de fons. Reclamaven mans, l'àrbitre mirava el línier no diu res i per tant continua el xoc. Ara també demanaven banda i esta vegada sí, el línier s'hi ha alçat la banderola. I Francesc Vidal que sí que ve per esta banda. Bé tocat, el xicol, sí. Sabíem que al descans, al xelar-se la zona del colp, i amunt és un colp a la zona lumbar que te paralitza tota la part de la cama, i bueno, ha intentat poder continuar, però és impossible. Bueno, és Nico, de l'Olleria, traguem de banda, li cau directament el baló a Nico Schaffer. Entre Nicos anava la cosa. Reclamaven falta, sí, però Nico diu que no. Nico diu, però si no passa res. Per tant, li pregunten en línia, a veure què és el que s'ha pitat, no sabem massa bé què ha passat, estan tots ahí mirant-se les cares. S'han dut algun colp, segur, sí, però no sí, sabem. Sí, no. Però no saben massa bé, perquè reclamen que la banda l'hauria de treure el Club de Futbol Gandia, si no pita falta, és banda per al Gandia. Però crec que s'han marejat, no saben massa bé. I estem. Era Fuentes el que es queixava d'aixe colp. Estava a terra. I al final sí, serà, efectivament, banda per al Club de Futbol Gandia. Al final han vist com era la situació. Bueno, és Saugar. Saugar amb Nico. Nico de nou amb Saugar. Que gran jugada dins de l'àrea, David Saugar. Directament a porteria. Gol! Gol, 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 gol de David Saugar. Quin golaç, quina jugada, ho estàvem dient. Saugar, Nico, Saugar, se'n va d'un. I finalment, davant del porter, David Saugar anota el primer gol del partit. Club de Futbol Gandia 1, l'Olleria 0. Que gran gol. La jugada de la treta de banda, que no sabien si cap així, cap allà, atenen a Fuentes fora, queden un jugador menys, sí. I sembla que l'Olleria s'ha despistat 30 segons del partit i,
i li se'n va el partit, li se posa en contra. Primer gol del Club de Futbol Gandia és David Saugar al 51 de partit, al 6 de la segona meitat. Gol de David Saugar per obrir la llauna d'este gran partit entre el Club de Futbol Gandia i l'Olleria. Que gran jugada entre Nico... La veritat és que la jugada ha estat molt ben trençada, sí. Entre, com dèiem, David Saugar i Nico Schaffer, per a que el lateral esquerre del conjunt blanc i blau... Ha finalitzat molt bé, també. Sí, el pal curt. Per l'únic lloc que podia passar. Perquè si tirava d'una altra forma se n'anava fora segur, o estava el porter davant. Sí, sí. I l'única forma d'anotar-lo era pegant-lo molt, molt, molt al pal. I sempre és una zona complicada, no? Sí, per als porters. Sí, perquè els porters ha de reaccionar, és un tir molt curt, i ha de reaccionar molt ràpid i generalment pues, tapes igual un poquet el pal més llarg i ese pal el cobreixes però com ve molt curt és molt ràpid, has de reaccionar molt ràpid i molt difícil, no? Mira, cuidado, ahí está Emi, cuidado que el baló fea un moviment, un estrany. Sí, perquè ha rebutjat en un jugador del Gandia i s'ha enverinat, eh? Fer un estrany, ixe llançament d'Emi, que bo és, per cert, i pega el pal, sembla, no? Sí. I, per cert, gol del Club de Futbol Gandia i gol del Sueca en el Clariano. 0-1 per l'Ontinyent. Molt bé, molt bé. Este córner és Fuentes, que s'entra, però estava Salva Martí davant. Despeja l'esfèric, el de Rótova per a Guerrero. Este de nou amb Salva Martí, que veloç és. Si té algo, que bé ho fa, combinant amb Pedro Moral. Quina contra més bona és Pedro Moral pel centre. S'està agarrant massa baló. Acaba amb Salva Martí per la banda. De nou a Pedro Moral. Gol! Gol! Gol, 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 gol de Pedro Moral. Quina contra! Com celebra el jugador Pedro Moral amb Salva Martí. Entre els dos han fet tota la jugada. Primer cent, el de Rótova, el que tallava l'atac de l'Olleria per part de Fuentes i ell mateix. Combinant primer amb Guerrero i després amb Pedro Moral. Arribaven fins a la línia de fons per a que Salva Martí fera este pas espectacular i de primeres Pedro Moral, sense fallar i sense donar-li l'oportunitat al porter rival, anotar el segon en el marcador tan sols 2 minuts després del primer gol. Minut 53, pues Club de Futbol Gandia 2, l'Olleria 0. La primera part està dient que els dos futbolistes que m'han agradat han sigut Salva Martí i Pedro Moral, perquè estaven entenent molt bé el xoc d'així de ràpida de contra per les bandes i demés, i bueno, ja ha sigut una contra. La primera part també han tingut alguna, recorde, que una treta de Vicent en la mà que la corre Salva Martí i no pot rematar Pedro, una treta de Pedro, i ara en esta jugada participen altra volta els dos s'han fabricat la jugada i entre els dos ells ho han fet i s'ho han guisat i s'ho han menjat. No? Així és, del córner d'eixe baló que semblava que era una gran oportunitat del llançament d'Emi, que es convertia en un córner a l'ocasió i a la contra del Club de Futbol Gandia per a doblar la diferència numèrica en el marcador del 1-0 al 2-0. El Club de Futbol Gandia, que al 53, no anem a dir que encarrila perquè encara queda tota la segona part. No, però de com... Però sí, és de veres que... És cert que la primera part ha tingut moltes ocasions i no han entrat i ara pues, està més acertat i estan entrant-li. Jo crec que Gandia està fent un partit prou complet. És cert que l'Olleria també estava bé i en 30 segons que s'ha despistat en aquesta treta de banda jo crec que li han tombat el partit. Però mira, això és el futbol, eh? Ahí està pentinada. Cuidao que això és perillós també. Pedro Marco sempre està ahí. Pedro Marco, fill. Pere Marco, fill del gran, mític Pedro Marco. Que jugava al baló també, però en un altre... Però era d'un altre color. I no li pegaven el pèl. No. Segur que... Perquè Pere Marco té també planta de jugador de bàsquet, és alt, és fill, és... però no, ell preferís fer-ho amb el peu i a més ho fa a la perfecció. És l'Olleria des de la banda esquerra centrant... Massa llarg, molt passat, per a no tindre perill ni por per part de la porteria defensada per Vicent Puig. Semblava que el partit anava a seguir el guió de la primera meitat i efectivament així n'ha sigut, però amb la fortuna que no ha hagut en la primera meitat. La diferència que la primera part
no han entrat aquestes ocasions clares, aquestes 3-4 ocasions clares que ha generat el Gandia, i en aquesta segona part, pues sí, no sé, estàvem parlant al descans. Cuidado, David Sauer, ahí, una nova contra. En amarilla, y amarilla día. Estamos tirando más en este partido que prácticamente los últimos 4 y es cierto, han tirado muchísimo. El que pasa es que no estaban entrando ya. Luego al centro de Gorcha, directamente al cap de Guerrero. Punch de Dani para despejar el esféric y evitar el perill. Será final banda de l'Olleria. Perdona, Jesús. Sí, sí, no, que han tirat molt. La veritat és que el Gandia ha tirat de fora l'àrea, de l'àrea. No entraven, però ara, mira, ara han entrat i merescudament el Gandia està guanyant aquest partit per mèrits propis, perquè està fent millor partit, penso, que l'Olleria. Sí, sí, merescut. Ahí està, porter de l'Olleria. Dani, jugant amb Domi. Domi amb Marc, Marc amb Vena, este en Emi. Emi alçant el cap i mirant cap arrere, la pressió constant de Pere Marco. Però Emi, que té molta classe, mira quin canvi ara directament per a Gonza. Mira tu quin canvi ha fet, espectacular. Gonza, que intenta fer la internada, este juga amb Domi que llançava i estava molt atent Salva Martí per a evitar que el baló es desplaçara excessivament cap a la porteria. És Domi el que trau de banda. Gran futbolista, parlàvem, Emi, que a més, molt bé, com bé deia Jesús, amb les dues cames. Un que tot el xoc ofensiu passa per ell, tot. I canvi de canvi, aquesta vegada un poc més llarg, però... Sí, però igual pel terreny de xoc, que conforme està botat i així t'ha escopit el baló. Però, bueno, és l'alma mater de l'Olleria. Tots els balons passen per ell, i si no li arriben, ell va a buscar-los, i bueno... I ahí està el que passa, que evidentment el Gandia està molt bé i està generant moltes ocasions i ara està aprofitant-les. I així estem comptant-los en directe a través de les càmeres de Telesafor, en alta definició, també per streaming en telesafor.com. Poden veure'ns des d'on vostès vulguin. Roberto Marí ha estat uns dies de vacances i ens deia que des de Paraguai estava veient-nos. Molt bé. Un gran del futbol, Nacho Soler, com estàs? Hola, Marc, bona vesprada. Bé, com estàs, Jesús? Bueno, què va passar ahir, Nacho, en el Tavernes? Pues res, que estem... Tenim un núvol, com que n'hi ha així en el camp de futbol, damunt del cap de cada un, i no deixen les coses de ninguna manera, però bueno, a veure si podem capgirar-ho. I com està Aron? Aron va tindre un colp, no? Si no recordo mal, pot ser. De fractura de tíbia i està encara hospitalitzat, sí, sí. Bueno, doncs molts ànims per Aron. Gràcies, Nacho. Que vagi molt bé. I ànim. Cuidao, falta perillosíssima. Falta perillosíssima de Benji. Targeta claríssima, Això, molt arriscat. Molt perillosa, És una groga ataronjada. Ataronjada, ahí anava jo. Sí, sí, sí. Tercera targeta de l'encontre. Una targeta sense... Innecessària. Sí, innecessària, sense ningú sentit. Exactament. Cap perill en l'acció del Dojo Iria. I és dura, és una entrada dura. Sí, molt dura, molt dura. Això dic que per a mi és més... Una groga ataronjada, com dèiem. Però... Bueno, és... És també el joc dur, no?, de Benji, les coses com són. Ell és un jugador molt físic, molt dur, molt consistent. I, bueno, doncs moltes vegades passen aquestes coses. Cuidado, que estava Pere Marco ahí també intentant fer aquesta pressió constant que està fent ara defensa rival. Estan tots els jugadors del Club de Futbol Gandia calfant. Està Álvaro, està Chimo Martínez, està Pericàs, està Jorge... Malón, pot ser també que estigui o no està? Malón... Sí, també està. També està en aquesta zona... La zona més enxarcada, habitualment, del Guillermo Lague. I més mal, que para de ploure, es nota molt en el camp. Intentava assustar... Emi, ha sigut? Pot ser, no? Probablement. Quan no sàpigues qui ha fet alguna cosa, digues que ha sigut Emi sempre. 60 minuts portem d'encontre, superem l'hora de partit. Ahí tenen els jugadors calfant, com dèiem, estan tots amb Pepe Pons, ajudant i segon entrenador del Club de Futbol Gandia. I quan superem l'hora de partit, recorden 2-0 al 51. Una jugada combinada entre Nico Schaffer i David Saugar provocava el gol d'este segon, del lateral esquerre. I dos minuts després,
una jugada entre Pedro Moral i Salva Martí provocava que el extrem esquerre en el dia d'avui anotara el segon gol, 2-0 per al Club de Futbol Gandia. I ara, Jesús, Marc, el que hem comentat en molts partits durant aquesta temporada, 2-0, està clar, però concentració, a seguir el teu pla de partit, a no concedir res en la zona defensiva, perquè el claven un gol i el claven de nou la porta en el cos. I no seria la primera vegada. Ja ha passat dos o tres vegades que el Gandia pareix que té el partit encarrilat, i acaba patint els últims minuts. Baixen un poquet del pistó i a falta de 4 o 5 minuts o 6 minuts te fan un gol i passes els últims minuts demanant l'hora. Perquè encara queda mitja hora de partit, així queda molt. Adrià Fernández, que li diu a Pepe Pons vine, m'imagino que tindrà algo en el cap el tècnic del Club de Futbol Gandia. Ahí està la defensa de l'Olleria combinant, rodant el baló. Sembla que sense excessiva pressa, però algo sí que tenen, evidentment. Sí, bueno, dos gols per baix. Si volen treure algo positiu de profit, tindran que avançar uns metres cap avant. Ahí está Nico. I imagina que José Jaime no tardarà en echar la banqueta. Segur que no. Nico en Fuentes, ho havia fet molt bé, falta, jo crec que clara, efectivament. Sí, jo crec que sí, Deia que no, però jo crec que sí, falta clara de David Saugar. Bueno, pues en estes situacions de faltes és quan s'equilibra més el xoc. Sí, molt bé. Els valors parats, perquè igual en un xoc combinat, en una jugada normal de partit, no tenen massa perill, però en un valor parat, tot i que el Gandia defensa bé i la defensa està molt segura, però bueno, qualsevol rebut. És la típica falta lateral esta perillosa, perillosa, que a l'hora de defendre complica molt. Sí, i no sabem si en este cas se'n va Emi perquè volen tancar-la. Emi Gonza, que és el zurdo en este cas. Sí, Emi respira. Veurem, marca jugada, Gonza ahí en la banda dreta, alçant la seua mà dreta precisament per anotar la jugada. És Gonza, de nou, marcant. Llançament directament al cor de l'àrea, tancadíssim, enverinadíssim també. I Vicent Puig, que estava molt atent, tira el baló directament al córner. Pues anava complicat. Que perill, En tota la intenció. Que perill. Vicent ha anat el baló prou sentat a la zona on estava Vicent i amb algunes dificultats, però ha pogut tirar-lo al córner, sí. 2-0, minut 63, i van haver més canvis. Pericas i Álvaro sembla que entraran al terreny de joc. Ara sí que és Emi el que treu el córner. Mira, de nou, tancadíssim, tots igual, tots a les punys. Vicent Puig i Pedro Moral intentant fer la jugada amb Salva Martí, igual que abans, esta vegada amb Nico. Nico, de nou, amb Salva Martí. La fletxa del Club de Futbol Gandia. Ha vist molt bé a Pere Marco, però molt ràpid i molt atent estava el porter de l'Olleria, Dani, per a desbaratar l'atac blanquiblau. Recorden que poden passar per el claustre de la biblioteca a veure l'exposició del Club de Futbol Gandia del 75 aniversari. Així estem en este partit. Emi, 2-0. Jornada 22, i els nous canvis que entraran al terreny de joc, Pericas i Álvaro. Apostes? Els jugadors que eixiran? Jo crec que Alvarito eixirà. Dic de dins. Álvaro i Pericas els ha cridat. Pot ser Salva un canvi? Salva o Pedro, sí, un dels dos que ha tingut molta feina en aquest partit. Possiblement també el Pedro. Pedro, jo crec, sí. Jo crec que Pedro, no perquè estigui millor ni pitjor, sinó perquè també és el que menys minuts ha tingut. Que classe té Pere Marco, perdona. Que classe té. Disculpa, em pots continuar. No, diria jo que Pedro, que possiblement perquè potser no està habituat a jugar tants minuts i conforme està el terreny de xoc, potser li pesen un poc més les cames. I ara necessita un que treballi en defensa també. Que bé Saugar, ahir, Ahí despejant el perill, la defensa roig i blanca de l'Olleria i fent l'atac per la banda dreta, és Fuentes. Pedro no està al 100%. Fuentes combinant amb Emi, com tots els moments del partit. De nou amb Fuentes, este intentarà la centrada, però crec que és porteria. Ja havia eixit el valor, jo crec que sí. Han apurat massa aquí. I defensivament aquí trau, per Pericas. Pues no sé si llevará a uno de centrals, pero no, yo no tocaría a uno de centrals. Los centrals están fent-ho molt bé, Tambrines con Mayol, ninguno té targeta. Pues o Saugar o algún... O Benji, que té la targeta. Benji, que té la targeta, sí. Pot ser que siga. Benji, siga, sí.
Volem... Serà Benji i Pedro, que segur. Un és Pedro, que ja està arribant-se a aquesta zona. Un és segur Pedro i Benji, que també ve per ací. Ahí tenen les seues pantalles, a la dreta Pericàs, a l'esquerra Álvaro, i l'Olleria, que també fa triple canvi. L'Olleria entrarà... Així sí que molt marxem ja, eh? N'hi ha molts. Primer, fan els canvis, els blancs i blaus, i per part de l'Olleria entra, amb el 10 Pitu. Espera, que si n'hi ha tants jugadors menjant-se. Ixen, Fuentes, Muñoz, Balba i Muñoz, i entren Pitu, entra Kiko, i a veure si veig qui és l'altre. És Borja. Borja, Kiko i Pitu són els jugadors que entren de l'Olleria. Ja han eixit Fuentes, Muñoz i Balba. Tres canvis ofensius, canviant tota la zona de dalt de l'Olleria. Balba, que avui és de veres, que no ha entrat massa en joc. No ha participat massa, sí. Muñoz sí, tampoc, ha tingut moments. Pot ser Fuentes, per la banda dreta, ha sigut dels tres, possiblement el més protagonista dels que acaba d'eixir. Sí. Jo crec que, bueno, que ara... Antes jugava en una línia de tres mitges puntes i un punta, sí, i un punta dalt, i ara seran dos referències clares. Sí, es posen... Clares, que serà Borja, uno per un costat, és Borja, i Borja per l'altre costat... Kiko, Kiko, correcte. No? Borja i no, Gonza es col·loca Gonza, la part de dalt, i Kiko ocupa la posició de Gonza, que està en la banda esquerra. Veurem com entren estos canvis. Ahí tenen el conjunt de l'Olleria organitzant a poc amb paciència, però amb la mirada posada en la porteria rival, evidentment. És precisament un dels nous, era Domi, massa llarg. Massa llarg per a Gonza. Per a Gonza. Constantment sí que és de veres que tota la part ofensiva de l'Olleria va per la banda esquerra, pràcticament, sí, durant tot el partit. Sí, sí, sí. Tant en la primera part com ara, és veritat. Sí. Han tingut així un parell de jugades de Fuentes, però la gran majoria... El perill real per la banda esquerra, sempre. Cuidado la pressió, en este cas, de Borja. Vagin amb compte. Eixes jugades són perillades. Té molta qualitat en els peus, Vicent Puig, el que passa que fa por. Fa molta por. Ahí en l'àrea xicoteta... Falta de Borja. És jugar-se-la molt, eh? S'alcen el dit Mayol i Vicent Puig, però... Per donar-se confiança, no? La veritat que han patit. A l'altre patadón arriba i a patir poc. I t'oblides. Sí, perquè el que comentàvem, abans un golet de l'Olleria ara te posa la por en el cos. Ahí estava, Vena. Vena amb Marc, Marc amb Vena. Marc amb Vena. Jugant ara amb Emi, mal control, estrany, això no ho heu vist. En els 69 minuts de partit no ha fet ni una errada així, no? És la primera. Que gran jugador és Emi. Los cracks també fallen, eh? Sempre. Sempre. Mira quin canvi d'orientació de Saugar, que no arribava al seu destí, que era Álvaro. Que des que el van expulsar l'altre dia així, al Guillermo Lagüe, que no està tenint tant de protagonisme, avui no ha sigut... titular, com estàvem acostumats a que ho fora pràcticament sempre durant els primers 20 partits de la temporada. Sí, pot ser que siga un toc d'atenció, sí, com el dia disposa de futbolistes suficients. Precisament és Álvaro centrant. Quina centrada d'Álvaro perfecta, però estava molt atent Dani per aturar aquest atac d'Álvaro. Que ell mateix, Adrià Fernández, quan el vam entrevistar el dia del partit on va ser expulsat Álvaro, si no recordem el partit de la nostra Copa contra el Tavernes, pot ser? Pot ser, sí. Ell mateix ens deia, no?, que, bueno, que tots ens podem equivocar, però que evidentment Álvaro s'havia equivocat i que, bueno, una vegada s'equivoquen uns, altres, però que eixe dia Álvaro no havia estat fi i sense ser molt categòric ni molt contundent, però li va deixar el toquet. La pulleta, sí. Bueno, bé. Ahí està Mayol, amb Nico Schaffer, este amb Saugar. Saugar amb Salva Martí. Salva Martí canviant per Álvaro. Veurem si finalment arriba o no, però acaba el valor finalment a les cames de Pericàs. Pericàs molt llarg per a Guerrero. A lluitar, Guerrero, com sempre. Una altra cosa no, però lluita i entrega Guerrero sempre. Fa honor a l'apellido, evidentment. Sí. Mai millor dit. I ahí està la defensa roig i blanca. Jugant. Este és
Vena. Li demanen a jugadors que apoyen al seu company, que li donen opcions de passe. Perquè si te'n vas junt, molt junt, molt junt, és molt difícil que t'arribi el valor. És molt difícil participar, entrar en xocs, i tot, volen intentar jugar un poquet més organitzat. Ahí està Raúl i Salva Martí despejant molt bé. El Gandia està defensivament més situat i és molt difícil pillar-lo el Gandia descol·locat o en una situació, no sé que sigui un valor parat o una acció desafortunada, està, el Gandia està ben plantat defensivament. Molt bon partit defensiu, sí. I amb els dos gols que han anotat a l'inici de la segona meitat, al 51 David Saugar, al 53 Pedro Moral, sumat al gran moment defensiu, bueno, pues, provoca que el marcador vagi 2-0 a favor dels blanquiblaus, del líder. Ontinyent segueix 0-1, eh? És el que anava a dir. Ara, segueix 0-1 perdent. Seguint. Ha tingut una ocasió perquè estava llegint molt clara, molt, molt clara l'Ontinyent, però se n'ha anat per mil·límetres del pal, però continua el 0-1. Ben atents també al que està passant del Clariano. Cert és que qui ha de mirar al rival és el Ontinyent, no sé, el Gandia. Sí, correcte. Això també és de veres. Correcte. Però, bueno, al final el que parlàvem, no? Quan va animant-se el final de temporada, pues vas mirant també el que fan els teus rivals. Jo crec que així s'equivoca l'àrbitre. Una falta molt perillosa. No, sí, això segur. I amb el peu d'Emi, més encara. Molt barata, molt barata. No? Però sí, jo crec que ha sigut, bueno, un xoc de dos. Bueno, Emi agarra el valor, o sea que sí, no tindrem dubtes. Crec que no n'hi deia a ningú. Veurem. La veritat que la zona, perquè està a prop, però sense estar excessivament prop. Perquè moltes vegades els balons, quan s'arrimen molt a la línia de l'àrea gran... Si algun futbolista xutador de falta li diguin ara on vols posar-te el balón, se'l posaria ahí, se'l posaria a distància, a l'altura del semicercle de la frontal de l'àrea, no? Veurem, estan Emi i Gonza, un dret, un zurdo. És més per un esquerrà, eh? Jo també ho penso. Però bueno, però el que ha posat el valor ha sigut Emi, per tant... I el que mira directament a porteria és Emi. La llei del futbol diu que l'últim que col·loca el valor és el que va xutar, pues... Tu fixa't com té la porteria entre cella i cella, Emi. Sí, i la posició de... I la posició de Gonza no és la d'un tirador. Ahí va. Primers passets, llançament directament a porteria, que perill tenia aquest llançament. No li ha baixat tot el que esperava, però anava molt ben tirant. Canviant a peu contrari, podríem dir, de Vicent Puig, per intentar sorprendre-lo en la zona estranya, no? Per el tirar amb la dreta, sempre esperes que vagi a anar pel teu costat. Sí. Però afortunadament per a Vicent Puig no ha entrat el valor. Continua el 2-0 al marcador. És Guerrero amb Gorcha. Que sembla que Gorcha s'ha posat de mig centre i Pericà s'ha posat de lateral dret. Sí. Sí, és cert. Han fet aquest canvi. Sí, és una posició més natural per sí, a Gorcha. Sí, per a Gorcha, sí. Si arriba a passar eixa de Guerrero... Sí, no, jo crec que no ha vist a Álvaro perquè estava entrant. Continuen calfant, tant els jugadors de l'Olleria en una banda com els del Club de Futbol Gandia a l'altra, a l'espera de que els tècnics José Jaime o Ferrandis els donen l'oportunitat d'entrar al terreny de joc així, en este 75 de partit. I fruit del que dèiem, aquest treball defensiu i molt, molt bo del Gandia en general, durant tot el partit, està provocant aquesta segona part també molts errors de l'Olleria en els passes. Sí, l'Olleria està perdent molts balons. Està tenint més el valor, però no està passant de tres quarts de camp en perillositat. No? Exactament. I el Gandia... Cuidao ahí, Salva Martí, que no falla! Salva Martí, que no falla! Gol, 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 gol de Salva Martí. Gol del derroto, va al 75, posa a terra de per mig, 3-0. Anota l'extrem, la fletxa de Rotova per a posar la tranquil·litat al marcador. Minut 75, mira com, que bé que ho fa, mira com mira el pal llarg i a la perfecció en el guant que té en el peu. Anota el tercer gol. Club de Futbol Gandia 3, l'Olleria 0. Molt bé, perquè este gol li dona la tranquil·litat que no han tingut en altres partits en resultat de 2-0, que al final sempre t'ha fet un golet i has patit. Bueno, este tercer gol ja li dona més opcions també inclús a Adrià Ferrandis, a que clave algun futbolista dels que estan calfant de la banda, en aquest cas Jorge, de juvenil, és correcte, perquè pugui participar els últims minuts. Veurem què és el que decideix el tècnic del Club de Futbol Gandia. Allà estan, traguent del mig, Borja. Ha cridat a Ximo. Ha cridat a Ximo? Sí.
I Jorge, mira, Jorge també ve. Pues venen els dos, Jorge i Chimo. Si van Malón es quedarà... No és necessari forçar-lo, no està al 100%. I per tant és tonteria avui forçar a Malón en un partit que a priori està més o menys controlat. I per tant entrarà el juvenil, Jorge. Pues yo creo que un será Guerrero y el otro será Salva, es que abandona... Probablement, sí. Perquè Salva ha fet un gran partidàs, perquè ha participat pràcticament en tots els gols i bueno, ha estat molt actiu tant en defensa com en atac. No? En general jo crec que avui hem vist un molt bon partit del Club de Futbol Gandia, molt ben posicionat, creant ocasions. Cuidado, aquest centre des de la banda esquerra arribava per darrere Kiko. Llançament des de lluny, des del balcó de l'àrea. Molt, molt, molt apartat, molt per dalt, sense por per a Vicent Puig. Dèiem, jo crec que el partit ha estat molt seriós, tant defensiva com ofensivament, avui per part del Club de Futbol Gandia. I lo lleria sense haver fet un mal partit, perquè no crec que hagi fet un mal partit. No, ha fet un partit serio, però bueno, ha tingut poques ocasions clares de gol, això sí que és cert. Sí. I el Gandia n'ha tingut més i desaprofitat en la primera part. Possiblement el Gandia ha fet un 3-0, però podia haver fet un resultat més avoltat, no? Perquè ha tingut més ocasions. Lo lleria ha estat serio, ha tingut 30 segons que se n'ha anat del partit, 30 segons de la jugada aquesta de la treta de banda que li han fet el primer gol, i anant a veure-la ja una, i a partir d'ahir ja no ha tingut pràcticament opcions. No? Llançament molt llarg de Vicent Puig per a que intentara Guerrero controlar el valor. Finalment cauen els peus de l'Olleria, en este cas d'Emi. Salva Martí s'emporta una altra targeta innecessària. Salva Martí serà la quarta targeta de l'encontre. 3 per al Club de Futbol Gandia. I van a canviar-lo. Salva Benji i Francesc per una de Vena. Jo crec que van a canviar-lo, no sé si la targeta, no sé com estarà el cicle de targetes, que m'ha preguntat una absurda que igual és està provocada, no ho sé, perquè pense, vamos, ha sigut una targeta, un agarro i en mig del camp sense massa. Ara jugadors que entren, segur que són Chimo i Jorge, veurem qui són els jugadors seleccionats per eixir del terreny de joc per part del Club de Futbol Gandia. Quan mirem, també Salva Martí té ara mateixa... Pues no, té dos targetes. No, pues no. Amb la de 8, 3. Pues no complis. Hasta la quinta, que és el que li ha passat avui a Mauro Melo i a Òscar Bertó. Que les coses com són, la falta d'Òscar Bertó podia crear certa incertesa, sí, perquè no has jugat pràcticament, i quan has jugat sense ell, perquè estava lesionat, sí, no has fet els teus millors partits. Ho han comentat al principi, que anem a veure com funcionava Benji ahir, en una posició que és habitual d'ell, però que feia temps que no... Cuidado, el córner perillós, semblava que se l'anotava. En este cas, Mayol, serà córner. Però Benji jo crec que ha fet un bon partit. Molt bon partit. Bueno, en general tots, no? Però Benji, i ara està a Gorxa en eixa funció. Que també és coneguda per a ell. Sí. I que jo no sé vosaltres, però crec que està baixant la temperatura. Estic tremolant. Jo ja fa rato. Ja fa rato que no diu res. Quan jo he arribat així m'ha dit Marc, té fred, fa fred. Cuidado, el córner, cuidado, perillosíssim. Quina mà de Vicent Puig. Que bé ha reaccionat Vicent. Molt bé, Vicent Puig. Per a posar eixa mà a la cabotejada, crec que ha sigut de Domi. Domi, sí, molt ben rematada, però Vicent ha estat molt bé. No ha sigut bona. Té dos porters titulars, titularíssims, perquè Vicent és un porteràs també. Sí, molt bé. Porteràs Vicent Puig, d'estar xelat, de no estar fent massa activitat en una dècima de segon. Ho hem contat en moltes ocasions, aquesta situació. Sí. I ho ha tornat a demostrar, esta vegada ha sigut Vicent Puig. Molt bé. I ara també, de nou, talla l'atac de Borja. Això l'equip li dona tranquil·litat, saber que darrere està ben cobert, quan està Coronado, evidentment, i quan està Vicent, doncs també. Això a l'equip li fa jugar una tranquil·litat, sobretot a la línia defensiva, que és importantíssim, clar. No, després del que estic veient, estic allà segur que el que se'n va és Guerrero. Guerrero és un i Salva Martí. Jo apostaria, seria... Pensa que el 99,9%... Perillós, estava aquí Kiko, molt atent, un poc llarg. El 99,9% de possibilitat i no crec que ens enganyem molt. No, van a fer els canvis ara, sí. Estaven a l'espera. Jorge,
jugador del juvenil, molt xicotet. Que jugarà en la mitja punteta, i Pere Marco dalt, i imagina que Salva, és que Ximo es col·locarà en una de les bandes. Pues el 99% es converteix al 100, i aquest fort aplaudiment a Salva Martí, un dels protagonistes, grandíssim partit, molt Salva Martí. Jo crec que un dels millors jugadors del dia, podríem dir. Guerrero ha estat molt bé, molt treballador, ha tingut les que té que fer, que és això de la centrada, que però bueno, la resta de partit està molt bé, està molt treballador, està pressionant molt bé, pues fent honor, com dia Kevin, al seu cognom, no? Derretxant tots els balons, i bueno, i és el que li se demana, lo mínim que li se pot demanar a un futbolista. Ahí tenen les seves pantalles a Jorge, amb la samarreta número 25. Mira, és Jorge el que es col·loca en banda, i és Salva, i és Ximo. És molt bo, Jorge, cuidado ixe passe, es coneixen a la perfecció, és Pere Marco davant de la porteria, llançament de Pere Marco i rosant el pal. Fora de joc. Era fora de joc. Quina jugada dels juvenils, eh? Es coneixen a la perfecció, com s'ha demostrat en la primera que ha tocat Jorge, eh? Que qualitat té el xiquet. Sí. Quina iniciativa i quin perill. Ostres, ja haver assegut, vamos. No, una jugada... El broche d'oro, eh? Què sol dir. Ahí està Jorge, defensant junta Ximo, pressionant a la defensa de l'Olleria per a buscar l'errada. Portem 82 minuts de partit. I ara que no hi ha perill, que abans ha arribat aquesta acció de l'Olleria. Sí, sí, com dèieu, eh? Ara el fred sí que es nota. Falta? Sembla que sí. Sí. De Ximo. Jo crec que s'han tropeçat, que falta, però... ahí estava Emi, que esta vegada ha errat, s'ha precipitat, jo crec, en la treta de falta. Molt bé, Pere. Pere molt és bé, boníssim. Pere, descarregant molt bé. I ahí està Ximo, el davanter blanc i blau, que alça el cap, que centra l'esfèric. I córner. Pere és que fa el futbol fàcil. Sí, eh? Dir, sí, sí. Juga fàcil de cara, ràpid, fa el que té que fer un davanter, sense complicar-se massa. I damunt, si és un jugador que de cara a gol està encertat, pues millor que millor. En aquestes situacions, de fer-ho, o almenys ell fa fàcil lo que, o sea, fa les coses fàcils, o almenys sembla que són fàcils. No? Sí, però això anava a dir-te. El que pareix difícil, exactament. Sí, ho fa molt bé. Si foren fàcils, les faríem tots. Sí, i no. I no. 83, 7 minuts queden per a que acabi el temps reglamentari. 3-0 guanya el club de futbol Gandia. Van a fer la jugada centrada directament al cap de... Crec que era Pericas. Acaba el baló al final en el cap de Saugar. Molt blanet, per a que Dani sense problemes pare l'esfèric. Recorden, al 51, precisament, i David Saugar, al 53, Pedro Moral, i finalment al 75, Salva Martí, han sigut els protagonistes golejadors de la vesprada d'avui. Així el Guillermo Lague. Que jo crec... Una vesprada que estan tots desitjant que acabi, és de l'Olleria, és del Gandia, és aficionats, és entrenadors... Nosaltres! Perquè, nosaltres tots, perquè bueno, en aquest resultat i el que resta, i veiem conforme està l'Olleria, que no està generant ocasions clares de gol, però bueno, això està vispera a sentència. El partit s'ha dormit molt, és de veres. En aquests casos, els àrbits, en comptes d'afegir per dalt, tindrien que descontar per baix. Acabar 5 minuts abans. Com va passar en la Copa Àfrica, que van pitar en el, no sé quin, el 86, crec que era. Sí, una bona de casa que ja ho tenim bé, no? Bueno, ahí está Gonza, intentant centrar, crear perill, intentant jugar amb Borja. Mira, un control errat que s'ha convertit en un... En un bon control, sí. En un gran control orientat de Pere Marco. Mira com es coneixen. Es busquen constantment, Jorge i Pere Marco, eh? Ahí está, en este cas, Pericas, l'altre juvenil. Tres juvenils ara mateix en el terreny de joc, eh? Sí. Tres juvenils per a disputar este partit contra l'Olleria. Són grans notícies, tant per al juvenil com per al club de futbol Gandia. Cuidau ahí en Kiko, molt ben despejat per David Saugar. Grans notícies, com deia, tindre tres jugadors que ahir, a més, van ser titulars. Disputant minuts, així, en regional preferent, quan hi haurà un canvi més per part de l'Olleria. Bueno, Marc, també et dic, ara comenté... Este aquell no serà juvenil, no? No, este no té pinta. Trenzano. Este país que ya tiene una carrera más... De veterano, ya. Sí. Trenzano per Vena. Trenzano amb la samarreta número 2. ¿Qué deies, Kevin? Perdona. No, deia, com el partit, lo que estàvem comentant, està ja pràcticament resolt, vist per la sentència, 1.85, 3-0, i sensació de que no...
de que no arriba el Peri per al Gandia. No, encontre un segon en el córner, sí. Treta i xina en curt per a Emi, directament a porteria. I rebotava. Crec que ha rebotat, no sé si ha sigut en Brines o en Pere. I abans... Mira, li agrada el realitzador, esta jugada. Esta jugada li ha agradat molt. A veure, en qui... Sí, en Brines, era. En Brines. Li ha agradat aquesta jugadeta. I ha passat una aixina abans, també. No sé si era Mayol el que quasi... De nou córner, tots molt tancats, tots molt, molt tancats, llevat el de la jugada assajada amb Emi. Kevin, de nou, perdona. No, sí, deia, com ja està pràcticament resolt el partit, recordar a la gent que ara a les 7, partit de bàsquet també, sí. Important, davant piquen clar de UPB Gandia, a veure si el cap de setmana es tanca d'una manera bona per a la ciutat de Gandia. I sabem el resultat de la font, com ha quedat? Perquè anava 1-1 contra el Calp, si no recordo mal, no? Anava 1-1 al principi de la segona meitat. Exacte. Ha marcat el Calp i després ha empatat en seguida. Falta. Sí. Li reclamen. Queden 3 minuts perquè s'acabi el temps reglamentari. Estem buscant la informació també del CALP, a veure si ens la poden otorgar. Està per així Mike Thomas, que son pare és president del CALP. Sí. I a veure si el vegem també que ens conte, perquè ell té la informació, està son pare allí mirant el partit del seu equip, evidentment. Perill per la banda dreta. Amb Raúl. Corner. Sí, sí, reclamaven corner, efectivament així és. Partit pràcticament, com dèiem, vist per a sentència en el 87, però així tot, un gol ara tampoc li vindria bé, les coses com són. No. Cuidado que el valor se'n va per dos costats, és Trenzano el que acaba centrant, i al final és, en este cas, cuidado, és en este cas Gonza, el que intentava posar perill en la zona baixa de la porteria del pal curt, on de normal més complicat ho tenen sempre els porters. Valor ajustadet, pegadet a la xespa. Vicent, i a la base de... que donarà la presa i s'ha guanyat una tarxeta. Tarxeteta. Ara no n'hi ha ninguna necessitat de perdre temps, perquè estàs en el 88 i en 3-0 és molt difícil que vagin a remuntar-te. Per tant, aquestes tarxetes... Per cert... No té ninguna necessitat de perdre temps. Puntet del Calp i de la Font. 1-1, ha acabat el partit. Molt bé. Bon punt. Tot el que sigui a puntuar fora de casa per a la Font és positiu. I minut 89, 0-1, continua. Continua el Sueca. Ha tingut una també claríssima. Cuidado ahí a Pere Marco per la pressió. 0-1. Molt bé, Pere Marco, defensa de la seva pressió, passant-li la Chimo, en este cas, que es pegava la mitja volta. Ostres, molt bé. Molt bona mitja volta, però Dani estava molt atent. Continua el mateix marcador. D'acabar, també és de veres que l'Ontinyent és molt de marcar en l'últim minut, eh? Ja ho va fer contra el Contestano, ho va fer contra la Font. Ha tingut una, l'han tret baix pals, ara fa 5 minuts. Sí, però bé, el millor dels casos per al Gandia seria un empat. Un empat, el pitjor dels casos per al Gandia seria un empat. Seria guanyar-li 2 punts de diferència més, no? Per tant, veurem com acaba aquest encontre. Estem a puntet de superar el test reglamentari. Veig un paraigües, però jo m'atreviria a dir que ha parat de ploure, no? No estic mai segur. Igual és una persona molt previsora. Molt previsora. Cuidao, nixa internada per la banda esquerra de l'Olleria, Nico Schaffer. Per les imatges que veuen a la televisió sembla que està plovent. Sí, no? Ah, sí. Així directament no s'aprecia, però... Álvaro, jugant, en este cas, amb Chimo Martínez, però era massa llarga. Pere Marco crec que estava en posició de fora de xoc. I d'ahir que s'hagi apartat de la jugada. Álvaro intentant fer una frivolité sense funcionar-li. Dubte molt que això li agradi a Adrián Fernández. Estem en el minut ja 90. Temps complit, temps reglamentari finalitzat. Veurem què és el que afegeix l'àrbitre de l'encontre. És Kiko, que segurament intenta la centrada, la pressió de Jorge i falta del juvenil. En este cas, falta de Jorge fronta Kiko. És Gonza el que està traient totes les faltes des de la banda esquerra, des de la banda dreta, perdó, per ser esquerra, com dèiem. I Emi sempre ben propet. Emi sempre ben propet. Jo crec que... Emi s'aparta. En esta jugada no crec que fitxisca molt, molt més l'àrbitre, perquè no té massa sentit. Jo crec que no. Llevat del moment en què s'ha fet mal, si no recordo mal, ha sigut Emi, quan l'entrada també de Benji i demés,
Sí, la jugada del gol, el primer gol de la tia, sí. Que ha hagut, han estat tenint un futbolista, Fuentes, si no recordo mal. Sí. Però, bueno, perillosa, eh? Un segon, ahí Gonza, Gonza fent-ho sempre tot molt tancat, tots els centres. Sí. I una vegada més entrant al cor de l'àrea, al punt de penal, Vicent Puig molt atent. Bueno, pues sí, l'àrbit podia posar-se el pit a la boca ja, el pit al final. I li ho agrairíem tots, pràcticament tots, no? Tots jo no, jo tinc ganes de futbol, vull quedar-me així hasta l'entrada de la nit, així. Bueno, res, queda. crec que després n'hi ha una línia part de femení, pues, juga el femení, pues, pots quedar-te si vols. Estan tots mirant cada dos per tres de reull al col·legiat, a veure si... Que mira el seu rellotge també, l'àrbitre, no tardarà gens en pitar. Bona victòria, no? Jo crec. Sí. Del Club de Futbol Gandia. I sobretot merescuda. Més que bona, que és bona, evidentment, és merescuda perquè ha fet un millor partit que l'Olleria, ha estat molt seriós en defensa, en atac, quan ha tingut sobretot la segona part les ocasions les ha marcat, però bueno, totes les ocasions que tenim anotades, ocasions de gol, són per part del Gandia. Pràcticament l'Olleria... El córner, el rebuig... Dos rebuigos pràcticament que no han sigut jugades d'atac. I el Gandia ha estat això, concedint poc en defensa i generant molt en atac. El que sí que és cert és que no estan hem estat acertats en la primera part, sí. Tot el que la segona part sí, no? Per tant, jo voldria destacar, sobretot el partit de dos jugadors que ha canviat, que ha sigut Pedro Moral i... La veient Gonza, que té bona esquerra, cuidao que està posicionant-se per al llançament, finalment li dona el valor, en este cas a Pitu. I tu, jugant en la banda esquerra. Quan tenia un partit que començàvem en alguns canvis, no? per circumstàncies. No estava Michael, no estava Bertó, no estava Mauro, no estava Malón. I l'equip s'ha adaptat molt bé. Jo destacaria... Quina entrada més lletja, sí, eh? Semblava falta de Nico, i molt clara. Eh? Jo destacaria, deixeu-me, per favor, el Salva Martí i Pedro Moral, que han fet, baix el meu punt de vista, un partit molt seriós, tant en atac com defensa. De fet, s'han buidat i s'ha tingut que canviar perquè han estat al màxim. S'han emportat la recompensa del gol, un cada un. Molt merescut perquè són futbolistes que necessiten aquesta, pues, confiança, sobretot Pedro, perquè està tenint menys minuts i li ve bé a l'equip, pues, que aquests futbolistes aporten tot el que tenen, no? Tota la raó del món. I llavors sí, qui diu el contrari? No, no, clar, no va dir, quan parla que som Moratat. Jo, Chitón... Així no porta ningú al contrari, això és el millor del món. Però això t'agrada vindre, eh? Sí. Ahí quan estàs a la banqueta el diuen de tot, però així per lo menos no diuen de res. Ostres, jo també... Està bé per analitzar, aquesta situació. Sí, sí. Quan no te venen ben donades, com sol dir-se, i estàs en la banqueta, està, per lo menos te tapa, però n'hi ha moltes que no. Es passa mal, es passa molt mal. I saps que tens ahí un grup de persones darrere... Que el dic per experiència, es passa molt mal. Sí. Alguna situació complicada. Final en el Guillermo Laue. Final en el partit que enfrontava el Club de Futbol Gandia contra l'Olleria. 3-0, gols, recorden, en el minut 51. David Saugar, una grandíssima jugada amb... En este cas amb Nico Schaffer, després Pedro Moral jugant combinativament amb Salva Martí i la última en el 75, el de Rotova, Salva Martí pràcticament fent-se-la ell mateix després d'agafar una bona pressió a la defensa de l'Olleria, anotava a la perfecció el extrem de Rotova i anotava el 3-0 per a donar-li la victòria al Club de Futbol Gandia. Ara sols queda, com sempre, encara que ja has fet més o menys, no? una primera, però un bon resum del partit, Jesús. Pues no, bé, com te deia abans, merescuda victòria del Club de Futbol Gandia, pues que torna a la senda d'aquesta victòria, del bon xoc, i bueno, i de posar el rival, que en principi és un bon equip, pues, sembla que l'Olleria no era tan bon equip com però no per demèrit, sinó per mèrits del Gandia, que ha estat molt bé defensivament, que li han generat molt poques ocasions de gol i que n'ha generat moltes, tot i que no han estat la primera part sobretot acertats. Jo crec que el resultat ha pogut estar inclús més avoltat, perquè recorde la de Guerrero, sobretot en la primera part, algun tir de fora de l'àrea tant de Saugar com de Nico o el tir de Pedro Moral, que s'ha anat massa creuat. El Gandia haurà pogut aconseguir algun gol més.
però bueno, el resultat és just, és merescut, i bueno, i el Gandia que torna a aquesta bona senda, no? I una jornada més, dos triomfs ja seguits, una jornada més i una jornada menys. Per al final, vale? Exacte. Jo crec que també la clau és quan jugues un partit, a part de guanyar-lo amb comoditat i amb contundència, no patixes, diguem, molt en la teua àrea, significa que el treball que has fet ha sigut molt bo, sí, sense concedir res al teu rival pràcticament, salvo pues, aquest córner, jugades aïllades que no han sigut generades per el propi Olleria, i evidentment és un triomf que jo ja feia temps, Jesús, que no veia un partit tan complet i tan bo del Gandia, perquè sí, també va travessar aquesta ratxa de, entre cometes, mals resultats, i avui la veritat que ha sigut un partit molt, molt complet. Crec que Marc té algun exactament protagonista. Tenim a Marc ja. Estem amb David Saugar, un dels golejadors de la vesprada. Molt, molt bones tardes. Enhorabuena, primero que todo. Muchas gracias. Esta victoria ya necesitábamos. Llevamos una racha que no nos iba saliendo bien las cosas. Hoy hemos jugado bien. Hemos metido las que hemos tenido y al final lo importante es la victoria. No, partidazo, yo creo que completísimo a nivel defensivo, a nivel ofensivo, uno de los grandes partidos de la temporada. Lo habéis visto vosotros también dentro, me imagino. Sí, nos hemos sentido fuertes. Ha habido momentos que ellos tenían el balón y nosotros estábamos el plegadito atrás y no estábamos sufriendo. Y al final a la contra es como hemos encontrado los espacios y somos un equipo fuerte en ese aspecto. Bueno, te hemos visto, has abierto la lata, un golazo, la verdad, el palo corto, con muchísima potencia y una combinación con Nico Schaffer muy buena. Y además te hemos visto señalar para celebrarlo, no sé con quién, a quién se lo dedicabas. Sí, a mi novia, a mi hermana y a mis padres están allá arriba. Pues aquí también un saludito para ellos. Un saludo para ellos. Bueno, pues enhorabuena y a seguir sumando de tres en tres con esa piña. Muchas gracias. Hasta luego. Bueno, David Saugar, goleador, golejador de la vesprada, el que obría la llanda en este partido. 3-0, victoria del Club de Fútbol Gandía frente a l'Olleria. Recuerden, Saugar, después Pedro Molal, y acababa, redondejaba la golejada Salva Martí en el minuto 75. Nosaltres es despedim, pero hoy, vivint esta gran victoria del Club de Fútbol Gandía, tornarem en el proper partit que es dispute así, en el Olague, com sempre, amb Telesafor, recolzant i del costat de l'esport de la nostra comarca. Una forta abraçada, gràcies, per cert, a Kevin Marquina, a Jesús Moratal i a tot l'equip tècnic que fa possible estos directes, i com deia, una forta abraçada i fins a la pròxima.